passen els anys gairebé tan ràpid com a la vida mateixa. Aquest any el símbol serà un signe positiu que es farà en aquesta cruïlla. La cruïlla entre el Passeig de Gràcia i el carrer Aragó de Barcelona. Una cruïlla que ara mateix i els carrers dels voltants, ara estan veient concretament un, que és justament el del carrer Aragó, està ple de gent ja, quan falta menys d'una hora perquè arrenqui l'acte organitzat per les entitats sobiranistes. Aquí tenen la cruïlla a la que fèiem referència. Tothom col·locant-se. Bona tarda. Comença el programa especial amb motiu de la manifestació de l'11 de setembre que transcorrerà per aquest signe més que té els seus extrems als Jardinets de Gràcia, al carrer Casanova, al passeig de Sant Joan i a la plaça de Catalunya. Aquest any, doncs, torna a estar centralitzat a Barcelona. Tenim tot un equip de professionals desplegats en aquests punts i en molts altres per explicar-los amb detall tot el que ha de passar les pròximes 5 hores, que, Pere Bosch, no és poc. No, passaran moltes coses des d'ara i fins que s'acabi aquest acte aproximadament cap a les 6 de la tarda, perquè des de les 4 de la tarda tothom ja hauria d'estar teòricament col·locat en cadascun dels 49 trams en què està distribuïda aquesta mobilització. I arribarem, ja hi haurà tota una sèrie d'actes previs i arribarem a l'hora clau, que serà a un quart menys un minut de 6 de la tarda, a les 17 i 14 minuts, que és quan es desplegaran quatre grans lones, quatre grans pancartes de 16 metres per 16, que estaran en quatre punts concrets, tant al carrer Aragó, des del carrer Casanova fins a la confluència del passeig de Sant Joan, i pel que fa al vertical, des de Diagonal Passeig de Gràcia fins a la plaça de Catalunya. I com dèiem, a un quart menys un minut de 6 començaran a fer el recorregut. En el moment que passin les pancartes, tothom haurà de mostrar la samarreta groc fluorescent que marca aquesta diada, de manera que es faci aquesta onada i es dibuixi aquesta creu, aquest signe de més. Més o menys tot això durarà mitja horeta i, per tant, pels vols de 3:45 de la tarda començarà a plaça Catalunya el gran acte final amb els parlaments d'aquesta mobilització de l'11 de setembre. Molt bé, Pere, doncs gairebé un quart de 5 de la tarda estrenem ronda de connexions en tots els punts del recorregut de la manifestació. Comencem per un dels dos epicentres i que serà també on es farà l'acte final amb actuacions i parlaments. Plaça de Catalunya, Carles Prats. Aquí és el punt, sí, Ramon, aquí és el punt central on es farà l'acte central d'aquesta manifestació, mobilització de les entitats sobiranistes, com deies, amb actuacions musicals, també en Parlament. S'aixecaran unes plataformes per donar simbòlicament la benvinguda a la República. Tot això serà a partir de les 5, quan es farà un minut de silenci en record de les víctimes dels atemptats del 17 d'agost. Aquí a plaça Catalunya estem, aquí al centre de la plaça, que és on és l'anomenada fila zero. En aquesta fila zero és on s'esperen la majoria d'autoritats, entre ells el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, i també la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, entre els presidents d'Òmnium Cultural i l'ANC, les entitats que han organitzat aquesta manifestació i que aquí és on tindrà el seu punt final. Aquest és oficialment el tram que tanca la mobilització per la banda Llobregat. Aquí ja fa estona que no hi ha circulació de cotxes i que hi ha un flux constant de gent que està atapeint, ho podeu veure, al carrer d'Aragó. Molta d'aquesta gent arriba de les Terres de l'Ebre, de la part més meridional de Catalunya, perquè els trams 411 i 412 són els que l'ANC ha reservat a la gent que arriba de les Terres Ebrenques i que, per tant, fa moltes hores que s'han desplaçat per poder ser aquí a aquesta hora. Aquest serà un punt crucial també, això serà a les 17:14, una hora crucial també, perquè és del punt des d'on es començarà a desplegar una lona que haurà d'arribar a l'eix central, una lona amb la paraula sí. Doncs a l'altra banda, a l'altre extrem del carrer Aragó, la gent vinguda de l'altre extrem de Catalunya, som amb la gent que ve de les comarques de l'Alt i el Baix Empordà i altres comarques gironines. També es preparen aquí a l'espera que ja s'ha començat a desplegar aquesta altra lona amb el sí, passarà per damunt seu i ells hauran de fer, en el moment esperat, el famós ja canvi de samarreta. Des d'aquí sortirà una altra pancarta, en aquest cas amb una urna i amb una inscripció. Referèndum és democràcia. Sortirà des d'aquí, que és l'extrem més alt d'aquesta manifestació en forma de creu, i després baixarà pel Passeig de Gràcia fins a arribar al carrer Aragó, amb manifestants en aquest tram que venen d'una desena de comarques catalanes, com el Vallès Occidental, el Bages, l'Anoia o Osona. Doncs aquí, a la cruïlla del Passeig de Gràcia, amb Aragó, és on ens trobem i és l'epicentre
de la manifestació d'aquesta Diada del Sí, que té lloc en un context inèdit, amb unes lleis de desconnexió aprovades, amb un front judicial obert i amb un referèndum de l'1 d'octubre a tocar. Què és el que passarà aquí? Doncs que confluiran les quatre pancartes que sortiran d'aquests quatre extrems i que formaran aquest símbol positiu que el que ve a expressar són els valors de la democràcia, la llibertat i d'un país que en definitiva va més. Aquí la gent del Gironès. Aquest tram de carrer Aragó entre Rambla de Catalunya i el carrer Balma, davant la massificació de gent que es preveu, els Mossos recomanen, entre d'altres, portar calçat i roba còmoda, anar amb tota la documentació a sobre i, en el cas dels nens, important portar-los identificats amb nom i telèfon. En concentracions com les d'avui, les autoritats donen uns consells pràctics, com ara portar una identificació personal a sobre o identificar els nens que hi vagin amb algun braçalet. És recomanable portar roba i calçat còmodes i acordar prèviament punts de trobada en llocs on vagin en grup. Tenint en compte els últims atemptats a Barcelona i de Cambrils, els Mossos han posat èmfasi en el fet que no es difonguin falsos rumors. La mobilitat és una de les assignatures de les que tothom està pendent. Són recomanacions pel que fa a les mesures de seguretat, però per les que fa als que es desplacen, mesures pels que han vingut en transport públic o han fet en transport privat, sapiguem ara mateix, Pere, quina és la situació que ens presenten als carrers i els principals accessos de Barcelona. Sí, Ramon, aquest era un dels grans reptes de la Diada d'aquest any. L'any passat va descentralitzar-se i va estar focalitzada en 6 punts diferents, però aquest any tornava a estar a Barcelona i ha arribat gent de pràcticament totes les comarques catalanes, però podem veure que tothom ha fet, o pràcticament tothom, la feina abans d'hora i, per tant, ara mateix només hi ha aquesta petita retenció a l'entrada de la Gran Via venint des del Maresme i una certa afectació a la Ronda de Dalt i a la Ronda Litoral, res però important, una certa circulació amb una mica de retenció, però no prou important com per estar provocant un gran col·lapse. Podem veure què és el que està passant ara mateix al centre de Barcelona, perquè allà hi ha molts carrers tallats, sobretot, òbviament, el carrer Aragó i també el que és l'eix del Passeig de Gràcia, que és aquest d'aquí, tot el carrer Aragó. La circulació també tallada en alguns trams de l'Avinguda Diagonal i, òbviament, aquí és difícil circular, però podem veure que al seu voltant la circulació és prou fluida en aquests moments, per tant, que pràcticament tothom ja està situat al lloc on havia d'anar per aquesta mobilització. Pel que fa al transport públic, de moment no hi ha cap incidència, però sí que hi ha reforços del servei. Concretament, pel que fa a les estacions de metro, la recomanació és evitar aquestes estacions, Plaça Catalunya, Passeig de Gràcia i Diagonal, que són les que estan directament dins del perímetre d'aquesta confluència entre Passeig de Gràcia i el carrer Aragó. I es recomana anar a les estacions d'Universitat, Urquinaona, Girona, Verdaguer i Hospital Clínic. En totes les línies, de la 1 a la 5 del metro de Barcelona, hi ha un reforç del 50% del servei per tal que passi un comboi cada 4 minuts o 4 minuts i mig, com a molt. Pel que fa a les línies d'autobusos, en aquest cas, podem veure aquí també, òbviament, una mobilització al centre de Barcelona afecta, en aquest cas, 34 línies on s'està desviant el servei habitual, per tant, de poder-lo adaptar a la mobilitat d'una jornada com la d'avui. Pel que fa a la xarxa ferroviària, Rodalies fa el dispositiu habitual d'un dilluns o d'un cap de setmana llarg. Per tant, no augmenta sensiblement el nombre de trens que han passat. Sí que ho fa Ferrocarrils de la Generalitat, sobretot de la línia Llobregat-Anoia, la que va, per entendre'ns, fins a Manresa, on es fa el servei habitual d'un dia feiner normal. En els pròxims minuts, en les pròximes hores, fins a les 9, pràcticament tindrem oportunitat d'anar oferint informació puntual sobre la mobilitat, sobre el trànsit, informació de servei per a totes aquelles persones que s'han desplaçat avui a aquesta ciutat, perquè aquest any la manifestació torna a ser centralitzada a Barcelona i per això s'han tornat a mobilitzar autocars arreu del país perquè tothom qui ho vulgui pugui participar en aquest acte. Les entitats sobiranistes han mobilitzat 1.800 autocars. Des de les comarques tarragonines n'han sortit 310. Una bona part des de Tarragona ciutat, que de bon matí ja han sortit de davant dels jutjats. Més d'hora han hagut de sortir els de les Terres de l'Ebre, que també han mobilitzat fins a 60 vehicles més i alguns han acabat recorrent el cotxe particular perquè no hi havia més autocars disponibles.
Uns altres dels matiners han estat els que han arribat de les comarques lleidatanes, que han mobilitzat més autocars que mai. N'han sortit 150, carregats amb famílies i amb alguns que participen en aquesta mobilització per primer cop. També amb autocars o amb cotxe particular s'ha mobilitzat molta gent de les comarques pirinenques. A quarts de 10 del matí, els de Bellver de Cerdanya, per exemple, ja enfilaven camí cap a Barcelona. Fila pont! Vale. A part dels autocars, també hi ha molta gent, especialment de les comarques gironines, que han optat per arribar a Barcelona amb tren. Alguns hi baixaven amb la idea que aquesta sigui l'última manifestació per reclamar el dret a votar, almenys això en sentit. Tornem ja cap a un dels punts neuràlgics d'aquesta manifestació de l'11 de setembre, allà on acabarà i allà on es faran els parlaments i on hi haurà un munt d'actuacions que estan programades. Carles Prats. Doncs sí, Ramon, aquí és el punt neuràlgic, com deies, on es faran els parlaments, les actuacions. Tot plegat començarà a les 5 en punt de la tarda, amb un minut de silenci en record de les víctimes dels atemptats del 17 d'agost a Barcelona, a molts pocs metres d'aquí, a la Rambla, i també a Cambrils. Després d'aquest minut de silenci, els conductors de l'acte, Quim Masferrer i Marta Marco, doncs, seran els encarregats de presentar aquest acte, en el qual hi haurà actuacions, per exemple, dels Amics de les Arts, d'Orfeo Català, de Santi Arisa, de Pep Poblet, per exemple, o l'Elèctrica d'Arma. I també hi haurà els tradicionals parlaments, amb una mena de performance, podríem dir, en la qual s'aixecaran quatre plataformes que simbòlicament volen donar la benvinguda a la nova república. Com veieu amb aquestes imatges en directe, aquí a la plaça Catalunya ja comença a haver força gent. Els últims minuts ja s'ha omplert de gent que vol assistir a aquest acte central, que per cert es podrà seguir a través de la megafonia que s'ha repartit arreu de tot el recorregut d'aquesta mobilització, aquesta creu entre Passeig de Gràcia i Aragó. Però al cor de la plaça hi haurà, podríem dir, la fila zero amb les autoritats, on hi ha la Txell Ortiz, que justament es troba amb una de les persones que ha organitzat la mobilització d'avui. Txell. Sí, Carles, una de les persones que ha organitzat aquesta mobilització és el president de l'ANC, Jordi Sánchez, i un dels quals també pujarà en aquest escenari que hi ha aquí al darrere nostre, on es faran aquests parlaments. Una mica ens podeu explicar quin serà el missatge d'avui aquí dalt a l'escenari. El missatge molt clar, referèndum és democràcia, quan hi ha un poble que surt al carrer, com avui ja ha sortit, avui ja hem començat a guanyar, això no pot per a ningú. Nosaltres tenim el convenciment de que l'1 d'octubre votarem amb alegria, evitarem provocacions i el poble es manifestarà, com sempre ho ha fet, amb civisme i amb molta, molta, molta convicció. Els carrers de Barcelona, que són els protagonistes d'aquesta creu, estan plens. Vosaltres estàveu dient que hi havia uns 500.000 inscrits. Ens podríeu actualitzar aquesta xifra final? Bé, les xifres ja no les podem actualitzar més. S'ha tancat formalment la inscripció. La gent pot continuar venint, però hem arribat al capdamunt els 500.000 inscrits en tots els trams. Creiem, com ja havíem anat dient, que serà una gran diada, una diada que recuperarà indubtablement les millors imatges del 2012 de la Via Catalana, amb l'energia de la gent i l'entusiasme d'haver arribat amb la feina feta a 3 setmanes del referèndum. Una manifestació cívica com les que han estat altres anys i pacífica, quin seria el missatge per tota aquesta gent que ara està ocupant els carrers de Barcelona, des de que ara ha arribat fins que serà l'hora de desmuntar, com si diguéssim. Passar-ho molt bé, a gaudir-ho, a recordar les imatges, que segur que tindrem infinitat d'imatges, no només al mòbil, sinó a la nostra memòria del que avui viurem, i a disfrutar-ho, a ser cívics, a passar-ho molt bé amb la família sencera, amb els amics, amb els companys, perquè estem fent història una vegada més. Molt bé, doncs gràcies, Jordi Sánchez. A ell és un dels que veurem aquí dalt de l'escenari, també després, quan hagi acabat aquesta manifestació aquí a plaça Catalunya, que és on hi haurà aquest acte final. Gràcies, Txell. Imatges, com deia Jordi Sánchez, a la ment, al mòbil, imatges, evidentment, també a la televisió de Catalunya, des d'ara mateix i fins les 9, totes les imatges, tot el que passi serà recollit per les nostres càmeres. A la cruïlla entre Passeig de Gràcia i Aragó, al centre del Signe Més, l'altre punt neuràlgic de la manifestació, hi ha Laura Catalana. Explica'ns.
Hola, Ramon, ens trobem aquí en aquesta Cruïlla amb un ambient molt festiu, molt cívic també, amb moltíssima gent ja que es va acostant en els llocs on tenen assignats en aquesta manifestació de la Diada del Sí. Ens acompanyen ara alguns dels participants d'aquesta Diada, parlem amb ells. Aquí amb nosaltres tenim el Víctor i el Martí, que venen del Baix Llobregat, de la Colònia Güell, més en concretament. Què és el que us ha motivat a venir avui aquí? Bé, per mi avui és una diada un tant especial poder tenir a tocar el referèndum i penso que és una festa per tothom celebrar-la d'una forma molt cívica. Bé, jo de gran vull viure en un país lliure. De gran ja ho començo a ser. El país lliure espero que arribi aviat i que el puguin gaudir els fills i els nets i els de tothom. Un país més igualitari. Gràcies. Aquí tenim també a tres amics que venen del Maresme. Són el Salvador, el Toni i el Paquito. Ho he dit bé? Molt bé. Doncs què us ha motivat a vosaltres a venir avui? Bueno, vam venir el primer 11 de setembre després de la dictadura i encara que siguim cadira de rodes o amb el llit de l'hospital, vindrem a l'últim 11 de setembre, fins que tinguem la independència. El Toni s'ha pintat la barba i tot, eh? Cada any me la pinto, cada any. I la portava antes més llarga, perquè aquest any m'ha vingut a retallar una mica. Espera, que falta un detall. Té, posa't el detallet. I ja per acabar, el Salvador, que ens ensenyi les provisions que porteu en aquest carro, que veniu molt preparats. Que ens ensenyis les provisions que porteu en aquest carro, que veniu molt preparats. Mira, primer, ja és un carro, portem aquí les papeletes per votar. Perquè les busquen a Contestí, no, però les tenim aquí a Vilassar de Dalt. Que les busquin a Vilassar de Dalt, a la Guàrdia Civil. Ho veus? Mira. Les aquí en aquest cofre. En aquest cofre, que és una urna. De les paperetes. Mira-les. Molt bé, doncs ja veieu aquest toc d'humor, aquesta manifestació que té aquest to festiu i reivindicatiu. Gràcies, Laura. Si mirem des de Plaça de Catalunya, des de la zona Mar, doncs a l'esquerra, l'extrem Llobregat de la Creu, al carrer Casanova, hi ha Mariona Bassa, segurament també amb més convidats, amb més persones que ens poden explicar com han arribat fins a aquest punt. Doncs soroll de tabals i molt soroll de tota la gent amb un ambient festiu, però molt reivindicatiu, en aquests trams 411 i 412, que són els que tanquen oficialment la banda Llobregat d'aquesta manifestació, amb un carrer d'Aragó que ja és a vessant, no hi cap ni una agulla. Aquest és oficialment el tram destinat, que l'ANC ha destinat a les Terres de l'Ebre, i aquí tenim gent que ha vingut des de l'últim poble de l'interior, des de la Sénia, una gent de l'extrem més meridional i que, per tant, han sortit molt d'hora al matí. Com ha anat el viatge? Molt bé, em s'ha anat molt. Ho hem passat molt bé. Val la pena això de venir des de tan lluny? Sí, evidentment. Això és fantàstic. És una festa. Vostès han vingut amb autocar des de quina hora? Nosaltres hem vingut des d'autocar des de la Sénia. Hem sortit a les 11:30, hem arribat a les 2, hem dinat, una meravella. Perfecte. I això de la samarreta, no us canviaran de samarreta? Els deures no els tenim fets del tot? Nosaltres ja estem, des de les 11 del matí que estem fets, els deures. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots i ens direm veient d'aquí una estona. Gràcies a vosaltres. Adeu. Gràcies a vosaltres, que espero també. Aragó, passeig Sant Joan, hem baixat de la tarima, doncs per ensenyar-vos que aquí la lona ja està gairebé desplegada. Eren una quarantena de persones, en principi, les que havien de fer aquesta feina, però ja veieu que una mica la paraula ara mateix aquí sota seria impaciència. Veiem el Nil, el Coc, els seus amics, que es preparen també per portar la lona, altres manifestants, altres participants que esperen aquest moment. Fins i tot ja hem arribat a veure algun canvi de samarreta, i això que encara falta una estona, però sí que és cert que aquí l'ambient és força festiu, esperen que arribi aquest moment, com dèiem. També hi veiem colles castelleres, hi ha gegants, la colla gegantera de Roses, que també es preparen tots per apurar aquests últims minuts fins que comenci aquesta davallada, el moviment de la lona cap al centre del Passeig de Gràcia. Doncs aquí a Passeig de Gràcia Diagonal, a l'extrem més alt d'aquesta manifestació, hem anat trobant persones, històries humanes. Per exemple, el cas de l'Oriol, que atenció, té tan sols 14 mesos i ja ha participat en dues diades. Els presento. Aquí tenim a l'Oriol, 14 mesos i dues diades. Però la diada l'any passat com la va fer? Amb el cotxet, i encara era molt petit i gairebé va dormir tota l'estona. I aquest any la podrà fer caminant? Camina una miqueta?
camina una miqueta, però aquí em sembla que no el deixarem anar amb tanta gent. D'on és vostè? Som d'Igualada. I s'han hagut de llevar molt d'hora per venir avui aquí? Com s'han organitzat? Hem agafat un autobús gairebé ple a les 9 del matí. Hem anat a l'Arc de Triomf a veure les paradetes, al Fossar de les Moreres, i hem descansat una estona perquè ell aguantés. Ja porta crema de protecció solar, l'Orol, perquè déu-n'hi-do, eh? I ens estan fent ombra amb aquests vanos tan fantàstics de l'Assemblea. Sí, sí, estem bé. Perfecte, doncs moltes gràcies. I hem trobat també un altre cas que tenen més edat. En aquest cas es tracta de dues germanes i el marit d'una d'aquestes germanes que vostès venen des de sempre a la Diada, oi? Des de sempre. Des de l'11M, la de l'Estatut i les 5 que s'han fet, em sembla que són 5, la cadena, la UB, totes. Hem vingut totes. De totes maneres, veig que vostès hi aporten la samarreta fluorescent posada. És a dir, la taparan d'alguna manera per l'efecte sorpresa. Què faran? Què faran? No ho sé. Si s'ha de fer, la taparem. I si no, pues, no ho sé, el que diguin. El que s'hagi de fer. Vostè se la traurà? Jo me la trauré. I se la tornarà a posar? Exactament. Per fer la sorpresa, dues sorpreses. Perfecte. Doncs veuen que aquí comencen els crits i la gent va arribant i tot serà a punt per l'hora clau, per aquestes 17:14. Gràcies, Carles. Sembla que el tema de la samarreta no l'acabem de tenir del tot clar. Els últims anys, l'activitat a les xarxes en una diada com aquesta ja ha estat efervescent, aquest 2017, en l'actual context. Segur que Pere no és una excepció. Sí, i fins a tal punt ha arribat l'extensió d'aquest seguiment de la Diada de la Xarxa que ja n'hem començat a rebre algunes mostres, no des de casa nostra, sinó des de tots els racons del planeta, per exemple, on ja han fet alguna piulada a Twitter sobre aquesta diada. Per cert, que poden comentar tot el que passi arran d'aquest programa amb el hashtag 11STV3S. Des d'Austràlia, concretament el Carles Rabadà, des de Twitter, deia molt bona diada, família, gaudiu molt del dia, i ensenyava aquesta fotografia de la colònia catalana de Brisbane, que han fet la seva creu, una bona colla que s'han reunit també al parc més gran, ens diuen, d'aquesta ciutat australiana. No canviem de país, perquè a Sydney, en aquest cas, els castellers de Sydney van fer una diada castellera i avui ensenyaven alguna de les fotografies dels castells que van fer, en aquest cas dels pilars, per dir feliç diada allà on sigueu. Anem, en aquest cas, cap a Taipei, on el Cris ens envia aquestes fotografies d'altres diades que ja ha viscut des de l'estranger, on viu des de fa uns anys, diades del 2014 i del 2015, i diu aquesta també la seguirem des del tram 0. I des d'Europa també hi ha gent que viurà aquesta diada a la distància. Per exemple, el Marc Ferrer ho farà des de Colònia i el Jordi Berneda des de Milà. I el hashtag 11STV3, a banda de Twitter, també el poden fer servir a Instagram. I, per exemple, això és el que ha fet la Ivet, que ens envia aquesta foto acabada de llevar pràcticament des de San Francisco, Califòrnia, on, Ramon, tot just són 9:45 del matí i ja tenen la feina feta. Celebracions de la diada des de qualsevol punt de la geografia mundial. Imagino que hi ha llocs sensibles on han estat d'actualitat les últimes hores, com ara Florida, on probablement tindrien també alguns d'aquestes piulades, però que, evidentment, tenen altres qüestions i altres problemes als que fer front. Nosaltres obrim una nova ronda de connexions per saber ras i curt la situació ara mateix en tots els punts significatius d'aquest recorregut de la manifestació, i comencem al costat mar, justament, a la plaça de Catalunya, amb el Carles Prats. Doncs no sé si ho podeu sentir, però aquí han començat les proves de so per l'acte central d'aquesta manifestació que es farà d'aquí escassament mitja hora, amb els parlaments i les actuacions musicals. Exacte, aquestes proves de so que a vegades ens dificulten una mica poder-nos sentir, però aquí a la fila zero, aquesta anomenada fila zero, on ens trobem nosaltres, és el lloc on han d'arribar les autoritats. Encara no ha arribat ni el president de la Generalitat ni la presidenta del Parlament, però sí hem pogut veure alguns dels alcaldes que donen suport al referèndum i també, per exemple, Gabriel Rufián, diputat al Congrés de Madrid. Aquest teòric extrem de la manifestació per la banda Llobregat, molt ple, molt sobrepassa el carrer Casanova i més enllà. Oficialment seria amb gent vinguda de les Terres de l'Ebre, però que s'ha quedat curt per acollir els 60 autocars que han vingut des d'allà. Gent amb tabals i gent fent proclames reivindicatives. A l'altra punta del carrer Aragó, la lona ja del tot desplegada, gent que tant crits a favor de la independència, i molta emoció, més gent que arriba per sumar-se a aquest moment de les 17:14. Hi havia la gent de l'Alt i del Baix Empordà, però és ben bé que ara ha arribat gent de tot arreu, sobretot del centre de Barcelona.
Doncs ja ho veuen, aquí tenim actuació castellera, en concret dels Minyons de Terrassa, cada cop arriba més gent. Aquest és el punt més alt de la manifestació en forma de creu. Recordin que des d'aquí sortirà la pancarta amb una urna i amb la inscripció referèndum més democràcia, que baixarà per tot aquest passeig de Gràcia fins a arribar al carrer Aragó. Un ambient molt festiu, cada vegada hi ha més soroll aquí a la cruïlla de Passeig de Gràcia amb Aragó, aquest epicentre de la manifestació d'avui, on confluiran les quatre pancartes que conformaran aquest símbol positiu que representa, vol d'alguna manera simbolitzar els valors de la pau i també de la llibertat d'un país que va a més, cada vegada més gent també aquí en aquesta confluència. Diada, doncs, massiva, insistim en els Consells de Seguretat, que ni fos Mossos, Protecció Civil o Guàrdia Urbana, per que aquesta diada també sigui segura. Per exemple, portar calçat i roba còmoda, no fer cas dels rumors, seguir totes les indicacions de l'organització o, important, portar els nens, els menors ben identificats. Entre les mesures de seguretat previstes també s'han disposat 24 ambulàncies al llarg de tot el recorregut de la manifestació. La gent del Gironès i de la Selva ja fa estona que ocupen els seus trams aquí al carrer Aragó, al voltant del carrer Bru. La majoria han arribat o amb tren o amb autocar, seguint les recomanacions de no utilitzar el vehicle privat. Recordem que el trànsit ja està tallat a la majoria de carrers de l'Eixample i que el metro es recomana evitar les estacions de Diagonal, Passeig de Gràcia i Plaça Catalunya. Molt millor baixar en altres estacions properes i acabar d'arribar a peu. Gràcies, Mònica. El so que tenia al seu voltant és aixordidor i per això aquest toc havia de pujar al màxim de decibels perquè es pogués fer entendre. Deia algunes de les estacions que poden tenir conflicte perquè estan tancades per les persones que arriben a la manifestació des de fora. Doncs és un dels moments per fer un repàs, un dels moments sensibles per la complexitat de facilitar l'accés, per fer un repàs a aquests llocs que han de mirar d'evitar per poder arribar amb fluïdesa i sense gaires problemes, Pere. Sí, de fet, ja explicàvem abans, Ramon, que es recomanava evitar algunes estacions de metro, per exemple, la de Plaça Catalunya, i en aquest sentit podem dir que fan tan sols uns minuts que l'entrada d'aquesta estació, la de Plaça Catalunya, pel Passeig de Gràcia, ha quedat tancada perquè hi havia molta afluència de gent. Òbviament és un dels punts culminants d'aquesta manifestació, d'aquesta mobilització, i per tant queda anul·lada la sortida de Plaça Catalunya amb Passeig de Gràcia. Recordem, evitar aquesta estació, la de Plaça Catalunya, també Passeig de Gràcia i Diagonal, i es pot anar a altres estacions que són pròximes a aquesta zona, tant a Passeig de Gràcia com a Aragó, com són les d'Universitat Urquinaona, Girona, Verdaguer i Hospital Clínic, recordem, amb un reforç del servei de metro reforçat al 50%. Repetim un cop més, tancada la sortida de l'estació de Plaça Catalunya pel Passeig de Gràcia. Pel que fa al trànsit, de moment sense massa afectacions, es manté aquesta petita retenció a l'entrada de la Gran Via, venint per la C31 des del Maresme, i també aquesta ramificació que té per les dues rondes de Barcelona, però de moment sense més importància, Ramon. De moment el que impera és l'ordre, la tranquil·litat, el bon humor. Ja ho deia aquella família d'Igualada, que han agafat l'autobús a les 9 del matí, per tant, és el que ha fet la majoria de la gent, venir amb moltes hores de marge per poder arribar tranquil·lament. A més, tots els carrers adjacents serveixen per fer aquest aparcament més pròxim a la zona X, que és la de la confluència d'aquest signe més. Nosaltres anem a buscar un altre dels punts satèl·lit, concretament el que ocupa la Paula Florit. Som exactament al carrer Aragó, entre Rambla de Catalunya i Balmes. Aquí la gent que hi ha ve del Segrià, ve de les comarques lleidatanes, per tant, han començat la diada molt d'hora, tenen ganes ja de que comenci aquí l'acció, perquè des de les 8 del matí ens deien que s'han llevat i han sortit des d'allà, eh? Sí, hola, bones. Venim des de Sucs, és una pedania de Lleida, i ens hem aixecat a les 8 del matí, hem vingut amb una furgoneta plena a vessar i portem aquí des de les 11:30 del matí, hem aparcat a les universitats, que per sort hem obert el pàrquing i hem vingut totes les famílies unides. Sol passar, per tant, moltes famílies i en aquest cas estan seguint al peu de la lletra de les recomanacions de seguretat que han anat difonent, Protecció Civil, Mossos, etc. Entre elles
identificar bé els menors amb polseres com aquestes, que sí, nois, me les podeu ensenyar exactament aquí, amb el nom, amb el telèfon, perquè hi ha tanta gent que no puguin perdre's aquestes persones. Més gent, vosaltres, d'on veniu? Nosaltres venim de Gimenells. També veig que amb la família sencera hi heu pensat en tot. El meu fill i el meu marit, sí. Nosaltres també hem vingut a les 8 del matí i ens hem trobat amb ells, que ens coneixem, perquè està a prop el suc de Gimenells. No tenim hora de tornada, quan s'acabi. Encara que demà tenim que matinar per anar a l'escola. A preguntar, perquè demà aquests nens comencen l'escola. Sí, és igual. No tenim hora. Quan arribem, sí. Arribem. Sí. Ho gaudiu. Sol una cosa. Demanem que, sisplau, Gimenells i Sucs, volem votar. Tenim dret a votar i us ho demanem. Gràcies. Testimonis, doncs, d'algun dels manifestants. Gràcies, Paula. Hem vist que aquestes polseretes de seguretat de la Quitxalla no coincideix, no fa joc amb la samarreta oficial d'aquesta manifestació del 2017 de l'ANC, la que ha promogut l'ANC a la fila zero, amb les autoritats i els principals responsables d'aquestes entitats organitzadores de la manifestació. Hi ha la Txell Ortiz, però no sabem si aquestes autoritats ja han començat a ocupar aquesta part de la fila zero, o encara tenim altres convidats als que els hi podem preguntar com han arribat fins aquí i com estan vivint aquesta jornada de l'11S, Txell. Doncs Ramon, està previst que el president Carles Puigdemont arribi en pocs minuts i ho farà des del carrer Fontanella, però encara no hem vist si ho ha fet o no. El que sí que tenim amb nosaltres és en Ferran Civit, que ell va ser un dels artífexs de les primeres manifestacions de l'ANC i ara avui l'està visquent com a diputat de Junts pel Sí. Una mica, quin és el missatge des de les dues bandes o des de la mateixa banda, perquè entenem, doncs, que esteu a favor d'aquest referèndum? Doncs després de passar a l'altra banda, el que estem veient és que tenim una mobilització sostinguda enorme. És una revolució democràtica en la qual la gent, els partits, el Parlament i el Govern anem tots a una. I això està claríssim que acabarà amb una mobilització que és la definitiva, que és el referèndum de l'1 d'octubre, amb la participació de tothom. Han estat unes jornades maratonianes al Parlament. Una mica, amb quin estat d'ànim s'arriba ara aquí? Jo crec que tothom, tant els que estem al Parlament com els que ho van veure per la tele, tothom arriba molt engrescat, perquè tothom s'ha compromès a arribar fins al final. I això, que tothom ho tingui claríssim. Avui omplim els carrers i el dia 1 d'octubre omplirem les urnes. Molt bé, doncs de moment aquí és el que podem copsar d'aquest ambient. Fins i tot hem vist gent que ha arribat del sud del Tirol per posar-se al costat d'aquesta manifestació que han organitzat les entitats sobiranistes. Gràcies, Txell. És moment de fer una petita pausa. Quan tornem els oferirem una imatge inèdita fins ara de com es desenvolupa la manifestació d'aquest 11 de setembre i tornarem a connectar amb els nostres equips desplaçats per seguir minut a minut el pols dels que participen aquesta tarda en un dels actes més significatius de la Diada. Fins ara mateix. Per exemple, pneumàtic 205-55-16 per 49,99. Amb muntatge gratis, tot inclòs. Urgi! Saps què se sent quan... Hi ha coses que no es poden explicar. Les has de viure. Ara, amb Love i Orange Televisió, tens tota l'emoció de la Lliga i la Copa per només un euro al mes. All you need is Love. Orange. I ara un 20% de descompte en Love i aquest S7 per 12,95 euros al mes. BMW busca una persona amb moltes ganes de viure. Cal que tingui capacitat per gaudir al màxim i disponibilitat per tot. No cal experiència. Els avorrits, absteniu-vos-en. BMW Sèrie 1 M Sport. Es busca pilot. T'agrada conduir?
Lo Mónaco presenta EQ10, un 10 en descans, perquè s'adapta a la teva manera de dormir. L'únic matalàs amb nucli de criolàtex, un 10 amb temperatura, amb partícules termorreguladores, ecològic, natural i antiestàtic. El matalàs 10, i pot ser teu des de només 18 euros al mes. T'esperem a la nostra primera botiga de Barcelona, carrer Montaner 227. Busques pis? Troba'l foto a foto. Tries? Preguntes? Trobes! I al final saps que és el teu pis, perquè ja l'has vist. Fotocasa. Foto a foto, trobaràs casa teva. Busquem gent que tenen un passat en comú. Tots han viscut una petita o gran història que els ha marcat per sempre. On vau fer les fotos? Te'n recordes, en aquesta cistella o en aquella? Jo diria que aquella. I els busquem... Pensáis si no sé qué. Per reunir-los de nou. Hòstia, Mercè, eh? Hòstia, tio! Per reviure aquells moments tan especials que no han oblidat mai. Estàs igual amb Cristina Brondo. A TV3, dijous a la nit, estrena. Tu estàs igual, tio, estàs bueno, igual. Bueno. A partir d'aquest setembre, deixa de veure les coses a mitges. No et perdis els detalls. Cada matí descobriràs que a tota pantalla la vida és més divertida. A tota pantalla, amb Núria Roca. Estrena a TV3, demà a les 12. Vinga, va. L'aigua de Viladrau, nascuda al cor del Parc Natural del Montseny, és l'aigua que ens mou. En Rabiu va néixer a Níger, un dels països més pobres del món. Rabiu pesa la meitat del que li correspondria i pateix diarrees i infeccions greus que posen en perill la seva vida. A Save the Children lluitem cada dia per salvar la vida d'infants com en Rabiu, però necessitem la teva ajuda per aconseguir-ho. Si us plau, entra a ajuda.savethechildren.es i fes-te'n soci per 12 euros al mes. Gràcies. Estàs pensant en fer obres a casa? Vols renovar la cuina o el bany? Vine al Magatzem. 600 metres quadrats al centre de Barcelona amb l'exposició més àmplia de gres, ceràmica, aixetes, mobles de cuina i bany i tota mena de materials per la construcció. Catalunya en un context polític i social inèdit fins ara, ho estem seguint en directe aquí a TV3 i al 324. En aquests moments veuen imatges en directe del monument a Rafael Casanovas i com arriba el president... El gust inoblidable de la infància. El gust inoblidable de Nestlé Extra Fino. Solía visitar varias webs para ver el precio que ofrecían para mi hotel ideal. Y me hacía una lista con todos los precios, uno debajo del otro. Por suerte, eso es exactamente lo que hace Trivago, ahorrándome tiempo y dinero. Hotel Trivago. Problemes d'erecció? Ejaculació precoç? Vine a Boston Medical Group. Més d'un milió de pacients atesos amb èxit al món. Informa't sobre els nostres innovadors tractaments trucant al 902-902-132 o entra a boston.es. Xocabé, amb irresistible xocolata i cereals integrals. La combinació perfecta per començar les aventures de cada dia. Xocabé, autèntic gust de xocolata. Pots trobar codis amb cereals daurats a Xocapic, Nesquik i Estrellites. Hi ha 30.000 euros en joc. Quan ric, zas. Perdo a Durina. Et sona? Doncs prova-ho, Sònia Discret. No creia que una protecció tan fina funcionés, però el seu nucli superabsorbent transforma el líquid en gel per donar-te una protecció increïble. Ni la noto, ni la noten. Ausonia Discret per a pèrdues d'orina. He descobert unes calcetes pans increïbles per a les pèrdues d'orina que s'ajusten al meu cos. Ni noto que les porto. I tu? Calcetes pans Ausonia Discret per a pèrdues d'orina. Prova Kayak Explore i descobreix totes les destinacions que s'ajusten al teu pressupost a kayak.cat. Pequeño gesto consigues más de lo que crees. Controlas tu energía. Gobierno de España. Y tú, pensando que solo ahorrabas en agua caliente.
llibertí, infidel, seductor, hipòcrita i vividor. És un dels mites indiscutibles de la modernitat europea. Julio Manrique protagonitza el clàssic de Molière, Don Juan, sota la direcció de David Selves. Del 19 de setembre al 22 d'octubre, al Teatre Goya, Don Juan. Catalunya s'enfronta a una gran decisió. I és el moment de dir no. No a la mentida. No a la divisió. No a l'humor ofensiu. Unim el país al voltant d'una sola idea. Veure el nou programa de Toni Soler. Un programa que no amaga l'actualitat, no fa concessions i no... Ja està, ja és això. Ah, ja és això. Està passant. Estrena a TV3. A partir de dimecres, cada vespre. Vols veure el primer capítol de l'última temporada de Merlí? Només has d'entrar al nostre web i participar en el sorteig de les entrades per assistir el 14 de setembre a la preestrena de la nova temporada de Merlí. Prepara't per un dia de grans emocions. Cacaulat, la beguda dels peripatètics. Arqueólogo, cantante y famosa, creador de videojuegos. Para lo que quieras ser, beca escolar alpino. Lápices alpino, los colores de tu vida. Enriqueix els teus moments. San Pellegrino, Tastefully Italian. Esmorzar, que arribem tard. Treballen aquí! Que ve la gent! Tu encara no has esmorzat? Emergència! Amb dinosaurus esmorzaran segur. Quan t'ajuden, és més fàcil. Buscar casa és igual. A Habitaclia t'ho volem posar més fàcil. Cerca per barris, amb filtres senzills i fotos ben grans. Si t'agrada, el guardes. I t'avisem quan hi ha pisos nous o si baixen de preu. M'encanta aquest pis. Per buscar casa, habitaclia.com. Quan t'ajuden, és més fàcil. A la Sílvia li agraden molt les estrelles. Més amunt? Més amunt? Aquí. Els dolços planetaris, aquí. Ja arriben! Família Bellido, us podem preparar una festa de benvinguda cada cop que vingueu a General Òptica o oferir-vos una cosa millor. El Pla Família. Quan et compris unes ulleres, les del teu fill et sortiran gratis. I tu, digue'm com mires. General Òptica, la teva mirada és tu. Havíem dit abans de la publicitat, els prometíem ara una imatge inèdita encara en la retransmissió d'aquest programa i és la que ens dona el nostre helicòpter. Tindrem ocasió de parlar amb en Rossinyol, que és qui va al costat del pilot i que ens podrà comentar aquestes imatges fantàstiques a vista d'ocell del que està passant a baix, al Passeig de Gràcia, en la seva confluència amb el carrer Aragó. Programa especial amb motiu de la Diada Nacional de Catalunya, en què TV3, simultàniament amb el canal 324, retransmet la tradicional manifestació d'aquest 11 de setembre, una mobilització ciutadana que aquest any té un caràcter especial davant la convocatòria del referèndum de l'1 d'octubre, just d'aquí a 20 dies. Moment de fer-se una idea general de com està tot. Connexió ràpida amb tots els punts, els extrems, la intersecció, la zona zero, el punt final, plaça de Catalunya. Carles Prats. Doncs aquí la plaça Catalunya ja està plena a vessar, a punt perquè d'aquí a breus minuts, quan siguin les 5, comenci oficialment aquest acte d'aquesta mobilització. Primer, amb un minut de silenci en record dels atemptats del 17 d'agost. I en aquests moments ha entrat aquí a l'anomenada fila zero el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, envoltat d'un núvol també de seguretat, de càmeres, de periodistes, intentant fer-se pas. És aquí, en aquesta fila zero, on ara també hi ha el vicepresident Junqueras i es reunirà tot el govern per veure com comença aquest acte aquí a Plaça Catalunya.
I l'extrem Llobregat absolutament desbordat, ocupa ja els carrers adjacents al carrer Casanova i al carrer d'Aragó. Aquí continua el to reivindicatiu i festiu. I el que ha canviat, doncs, que ja s'escalfen motors de cara al moment crucial, les 17:14. Si ho veieu al fons, ja s'ha començat a desplegar la lona de 16 metres per 16 metres, on hi ha un sí i que anirà avançant pel carrer d'Aragó fins a arribar a la cruïlla, passant per damunt de tots els manifestants. Confluència d'Aragó amb Passeig Sant Joan, tenim ja tota la gent plena, omple de gom a gom aquesta confluència, la lona del tot desplegada, i per exemple tenim nens, hi ha l'Oriol, el Martí, que es preparen també per viure aquesta mobilització. En la propera connexió mirarem de parlar amb persones que també han vingut de més lluny que de les comarques del nord de Catalunya, són els de la Catalunya Nord, viatge des de Perpinyà, hem pogut parlar amb ells i ho farem després per copsar quines són les seves sensacions avui. Doncs des d'aquí, des de l'extrem més alt d'aquesta manifestació en forma de creu, veiem que també han desplegat la lona, una lona on es pot veure la urna del referèndum, i aquesta lona ara baixarà pel Passeig de Gràcia fins a arribar al carrer Aragó, amb gent que ha vingut del Vallès Occidental, del Bages i d'Osona, entre altres comarques catalanes. Ambient molt festiu aquí a la cruïlla del Passeig de Gràcia amb Aragó, també ambient reivindicatiu i cívic. Pel que fa als símbols, ho podeu veure, moltíssimes estelades, globus grocs amb la paraula sí, sí en el referèndum, i pancartes també amb sentit de l'humor dirigides al govern espanyol. Fa poca estona hem vist com els castellers de Barcelona construïen quatre pilars simbolitzant les quatre barres. Aquí també tothom a punt per quan passi la pancarta. Dir-vos que aquí la gent no està complint el peu de la lletra les instruccions de l'organització. La majoria de gent ha vingut ja amb la samarreta groc fluorescent posada i el que volen fer és cobrir-la quan comenci l'acció i tornar-la a destapar, tornar-la a ensenyar un cop hagi passat per sobre nostra la pancarta. Ara mateix falten 4 minuts per les 5 de la tarda. Queda molt poquet per començar i estan a punt de desplegar-se les... Acabem de fer, doncs, un repàs intens a com s'està vivint des dels seus extrems d'aquest signe positiu, aquests instants previs a l'acte principal que tindrà lloc a la zona zero, és a dir, a la plaça de Catalunya. Ara veuen les imatges des de l'helicòpter, un punt una miqueta més alt del que ens deia el Carles Costa, i des d'aquí en Xavi Rossinyol aviat ens explicarà aquestes sensacions noves des del seu punt de vista. Però anem cap al Carles Prats, anem a la plaça de Catalunya de Barcelona, que és on tot, en aquest moment, deu estar a punt per començar, o li falta poc, Carles? Doncs sí, Ramon, no només està a punt de començar, sinó que acaba de començar ara mateix aquest acte. De fet, ara tot just acaben de sortir Quim Masferrer i Marta Marco, els conductors d'aquest acte que comença ara quan són gairebé les 5 i s'allargarà fins ben passades les 6 de la tarda. Serà un acte en el qual hi haurà parlaments dels organitzadors, Òmnium Cultural, l'ANC i l'AMI, l'Associació dels Municipis per la Independència, però també hi haurà actuacions musicals. I ara, com poden veure, la fila zero ja està completament formada, com ens explicava la Txell Ortiz, i les màximes autoritats del país estan seguint ja les instruccions que estan donant els conductors de l'acte. Txell Ortiz. Doncs aquí, Carles, intentant fer-nos un forat enmig d'aquest mar de càmeres i periodistes, podem veure ja com Carles Puigdemont, el president de la Generalitat, ja ha arribat aquí en aquesta anomenada fila zero, està al costat del president de l'ANC, Jordi Sánchez, i també hi ha la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, i també el conseller de la presidència, Jordi Turull. Ara mateix aquí és impossible intentar avançar i comença aquest acte.
Doncs ja ho han sentit, el cant dels segadors després d'un minut de silenci en homenatge, en record a les víctimes dels atemptats de Barcelona i de Cambrils del 17 d'agost. L'impacte sonor ha estat considerable al moment en què s'ha fet un silenci absolut aquí a la plaça Catalunya i al llarg de tot el recorregut d'aquesta manifestació. Abans, a les connexions anteriors, els explicaven que hi havia molt soroll, que hi havia les proves de so, la benvinguda dels conductors i de cop la plaça ha fet silenci absolut en homenatge a les víctimes en aquest minut de silenci i posteriorment, com han sentit, el cant dels segadors. A partir d'ara, què passarà? Doncs Quim Masferrer i Marta Marco aniran presentant les actuacions i els parlaments que se succeiran durant la pròxima hora. Sentirem primerament els Amics de les Arts, l'Orfeó Català, al qual sentíem també cantant els segadors, i altres artistes, Santi Arisa, Pep Poblet i també, per exemple, l'Elèctrica d'Arma. Això s'anirà intercalant, a més, amb els parlaments dels organitzadors, ja sigui de Jordi Sánchez, Neus Lloberes o Jordi Cuixart, els màxims representants de l'AMI, l'ANC i Òmnium Cultural. Això és el que passarà aquí a plaça Catalunya i es transmetrà en directe per als altaveus a tot el recorregut. Diu que ha anat fent el seu aire, que ha fet vida en mil ciutats, que ha dormit en llocs que feien feredat i que tu, mare, mai haguessis aprovat, que està content, que tot va bé. Diu que està content, que tot va bé. Hi ha com unes coordenades, diu que us ho ensenyi, que us ho posi al Google Maps, i diu que un dia de passada va fer nit en un poble i que s'hi va acabar quedant, i que és des d'aquí, des d'on escriu, que és des d'aquí, des d'on escriu. Diu que té una casa lluny de tot i un 4x4, i quan baixa el poble omplir el rebost, sabeu què li passa? Que el despatxa un avi que li fa pensar en algú, que li fa pensar en algú. Estimat, noies i dones, diu que més d'una li va fer perdre el nord, però diu que amb aquestes coses ja se sap, quan menys t'ho esperes és quan tens un cop de sort. Diu que estan bé, que els hi va bé, diu que estan bé, que els hi va bé. Diu que té una filla de 3 anys amb els teus ulls, pare, que ell sempre li parla en català, i fot molta gràcia perquè quan la posa al llit hi ha dies que confon. Diu que ha vist en perspectiva, té molt clar que qui no hagués estat feliç, però reconeix que això de desaparèixer tan tranquil, sense avisar-nos, és marxar amb molt poc estil, i que amb el temps ho cura tot, tot s'anirà posant a lloc.
dir que des del baix volem un cel, que no te l'acabes, que la nit sempre surt a fumar i pensa en nosaltres, i que per molt lluny que estigui m'han de tenir por. Quan s'hi hagi de ser hi serà. Diu que un dia hi hem d'anar, que l'avisem en temps, però que té llits de sobres. Diu que un dia hi hem d'anar, que l'avisem en temps, però que té llits de sobres. Ja hem sentit els Amics de les Arts, els primers artistes que actuaran al llarg d'aquesta tarda. Posteriorment sentirem també Santi Arisa, Pep Poblet i altres destacats músics del panorama català. El que podem fer ara és connectar amb un dels extrems d'aquesta creu que s'ha de formar a partir de les 17:14, on hi ha la Mariona Bassa, concretament al carrer Casanova, amb Aragó. Mariona. Una Cruïlla, Carles, que ha quedat absolutament desbordada, ja que la gent s'ha anat molt més enllà del teòric extrem Llobregat d'aquesta manifestació. Recordem que aquí havia de venir la gent de les Terres de l'Ebre, hi havia 60 autocars, però ha vingut gent de tot arreu que ha acabat d'omplir, gent inscrita i gent no inscrita. I el que veiem és que, a banda del to reivindicatiu que va creixent, s'escalfen motors de cara al moment crucial, aquesta lona que veieu desplegada i que sortirà des d'aquest punt entre Casanova i Muntaner i anirà avançant cap a Aragó fins a arribar a la Cruïlla. Estem esperant, doncs, a les 17:14, l'inici d'aquest moment crucial. Doncs aquí també la situació està completament desbordada, moltíssima gent per tot arreu, i, de fet, perdonin, ja, com deia, moltíssima gent totalment desbordada. Aquesta plaça que està just al davant, doncs, a Diagonal, en Passeig de Gràcia, veuen que la pancarta encara no s'ha mogut, aquesta pancarta d'aquí encara està quieta, és una pancarta on es pot veure la urna, i a l'hora prevista, a les 17:14, aquesta pancarta començarà a baixar i arribarà fins al carrer Aragó, acompanyat de tota la gent que està en aquests trams, que són persones que venen d'una desena de comarques catalanes, en concret del Vallès Occidental, d'Osona, del Bages, del Ripollès i també de l'Anoia. Com veuen, per això, la majoria de la gent ja ha optat per posar-se la samarreta fluorescent, que s'havien de posar un cop ja, doncs, la pancarta comencés a circular, i pensem que molts d'ells el que faran és amagar-la i després tornar-la a ensenyar en el moment que aquesta pancarta comenci a moure's, dèiem, a l'hora exacta, a les 17:14. Doncs aquí, a l'altre extrem del carrer Aragó, s'estan guanyant la fama dels impacients d'aquesta mobilització, perquè mireu una mica on està la pancarta, la lona, ara mateix. La teníem abans de començar més enllà del Passeig Sant Joan i ara ja està tocant gairebé al carrer Bailén. És a dir, a la impaciència que dèiem, a aquesta lona que comença a avançar, mentre aquí samarretes grogues per tot arreu, crits, vots, ganes de passar-s'ho bé. Aquí els veieu, doncs, amb ganes de disfrutar d'aquesta manifestació i esperant aquest moment àlgid, aquest moment de les 17:14, però ja veieu que una mica aquí la feina ja la tindríem feta. Samarretes posades i la pancarta que ja els ha passat de llarg.
Doncs en aquests moments aquí a la cruïlla del Passeig de Gràcia amb Aragó veiem com els castellers de Barcelona ubicats en aquest punt estan construint un castell, com deia, amb ambient molt festiu, reivindicatiu. La gent ha vingut aquí amb ganes de passar-s'ho bé i el que us podem explicar és que quan s'ha fet el minut de silenci, el Passeig de Gràcia i el carrer Aragó han callat, s'ha sentit un silenci sepulcral que feia posar la pell de gallina. Un cop finalitzat, han esclatat els crits a favor de la independència. Doncs això que ens explicava la Laura Catalán es produeix just al punt on d'aquí aproximadament mitja hora llarga han de confluir les pancartes que sortiran de cadascun dels extrems. Estem ja gairebé al compte enrere perquè a les 17:14 doncs surtin, com dèiem, aquestes cartes de cada un dels extrems. En David Melgarejo ens deia que des del Passeig de Sant Joan ja havia arrencat. En principi la voluntat dels organitzadors era que cada un dels quatre vèrtexs doncs avancés al mateix moment i arribessin tots a la mateixa hora. Aproximadament estava previst sobre 5:45 quan, a més, hi haurà una actuació musical. Serà aquell un dels moments àlgids de la tarda, segons les previsions, en les quals els participants estan convidats a canviar-se la samarreta o a posar-se la samarreta d'aquest any. Ja saben que cada any l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural han aprofitat la venda de samarretes per finançar tota aquesta organització. Cada any han sigut d'un color diferent i aquest any són de color verd fluorescent i en principi se les han de posar després d'aquest moment en què les pancartes es despleguin, tot i que és veritat, ja ho poden veure també, que molta gent les porta posades. Ara sentim, ja aquí a la plaça Catalunya, el compte enrere. Cinc, quatre, tres, dos, un, endavant la Diada del Sí. Doncs ja ho han sentit, des de plaça Catalunya s'ha donat el tret oficial de sortida de les pancartes que es dirigeixen ja cap a la confluència entre el carrer Aragó i el Passeig de Gràcia. És quan es formarà aquesta gran creu. De fet, els organitzadors volen simbolitzar un símbol positiu. Aquest és l'objectiu d'aquest any. Recordem que anys anteriors s'han fet diverses modalitats de manifestació. Aquest any el que es vol és formar una gran creu, un gran símbol positiu, desplegant unes pancartes amb els lemes i després, en paral·lel, a més, hi haurà aquestes actuacions. Podem sentir a la Montse Bassa per comprovar si des del seu punt ja ha sortit aquesta pancarta. Doncs justament a les 17:14 el David Melgarejo ens deia que aquell era el sector dels impacients, doncs aquest és el sector puntualíssim. A les 17:14 ha començat ja a caminar aquesta lona per damunt dels assistents. Veurem si tots segueixen aquesta consigna que s'ha donat d'anar-se canviant la samarreta al seu pas. Ha començat acompanyada d'un compte enrere des del minut abans i tothom, efectivament, veiem gent per sota i per on van caminant els voluntaris. Tota aquesta gent que potser podeu veure que porta l'armilla de color verd són els que van portant amb aquests pals, amb aquestes barres metàl·liques, van aixecant la lona perquè la gent tingui temps de canviar-se. Sí que trigarà, veiem que va avançar molt a poc perquè van superant la multitud de persones que continuen fent clams reivindicatius i que continuen acompanyant a la pancarta. No veiem molts canvis de samarreta. Aquí, a les Terres de l'Ebre, la majoria de la gent ja venia amb els deures fets, ja venia amb la samarreta fosforescent posada.
Impossible veure ja la nostra pancarta des de l'altra banda del carrer Aragó, perquè més aviat està ja tocant gairebé el Passeig de Gràcia, com deia, amb el sector dels impacients. Aquí gairebé ningú està pendent de la pancarta, del que estan pendents és doncs de fer festa, de lluir aquesta samarreta de color verd fort i de cantar a fer consignes a favor de la independència, de fer onejar les estelades i això, i de convertir tot aquest esdeveniment, un cop ha superat ja la pancarta, convertir-lo en una festa. Veiem que hi ha geganters, que hi ha persones que, o castellers que es preparen per muntar alguns petits pilars, i el cert és que la festa aquí continua, malgrat que aquest punt àlgid de les 17:14 ja els havia arribat abans i fins i tot ja els ha quedat una mica lluny. Deia el David fa una estona que ell ja no podia veure la seva pancarta. Nosaltres d'aquí sí, de fet està aturada, encara no ha començat a avançar. Pot ser que en aquests moments faci una mica de vent i això doncs dificulti el moviment d'aquesta pancarta, que recordem-ho, és la que porta el dibuix de l'urna, i la pancarta que ha de baixar per tot el Passeig de Gràcia fins a arribar al carrer Aragó. Com dèiem, aquesta pancarta està en aquests moments aturada i esperem que en breu comenci també a circular Passeig de Gràcia cap avall amb la companyia de tots els manifestants convocats en aquests trams, que recordem-ho, són gent que venen del Vallès Occidental, d'Osona, del Bages, del Ripollès, de l'Anoia i d'altres comarques catalanes, en total una desena aproximadament. També veiem que la majoria de gent ja porta la samarreta fluorescent posada, per tant, intuïm que un cop arrenqui aquesta pancarta, que en aquests moments, per raons que desconeixem, està aturada, doncs la majoria de la gent ja es veurà que porta aquesta samarreta fluorescent. Doncs ara el que podem veure és aquesta imatge aèria de la confluència del Passeig de Gràcia amb l'avinguda Diagonal, on, com podem veure, la pancarta, com ens explicava en Carles Costa, està aturada. En principi, doncs els organitzadors el que preveien és que baixés Passeig de Gràcia avall i es trobés finalment a la confluència amb el carrer Aragó. La Paula Florit es troba concretament a la Rambla Catalunya. No sé si on et trobes tu, Paula, ja ha arribat la pancarta que venia des del carrer Casanova, on es troba la Mariona Bassa, no la Montse, sinó la Mariona Bassa. Doncs encara no, aquí ja ho veieu tothom esperant que arribi aquesta pancarta. Estem seguint des d'aquí pels altaveus tot el que està passant, però la gent tampoc té gaire clar encara què és el que ha de fer, perquè no la veiem. Per sort sí que hi ha alguns voluntaris de l'ANC i tothom l'està preguntant, però quan arriba, quan hem de començar a posar-nos aquesta samarreta. De moment, doncs, amb la samarreta encara groga, ho esteu veient a la mà, esperant que arribi aquesta pancarta per poder posar-se-la, tot i que hi ha persones que ja han vingut a casa amb la samarreta d'aquesta diada, la fluorescent posada, i el que tenen previst fer és tapar-se-la amb alguna estelada o amb alguna altra samarreta i després, un cop hagi pensat la pancarta, tornar-la a descobrir. El fet és que fa moltíssima calor i aquesta idea de portar dues samarretes a sobre alhora sembla que no ha convençut gaire. Doncs en principi, segons els organitzadors, tenien previst que un cop es donava el tret de sortida a les 17:14, les pancartes avancessin lentament cap a la confluència d'Aragó amb Passeig de Gràcia i triguessin aproximadament una mitja hora. Estem parlant d'una distància d'uns 850 metres. Si utilitzem aquestes aplicacions habituals per ubicar-nos, ens indica que caminant aquest trajecte es pot fer en 10 minutets, però es poden fer la idea que una pancarta d'aquestes dimensions doncs, evidentment, necessitarà més temps per fer aquest recorregut. La idea, com ens explicaven els nostres companys, és que a mesura que va passant la gent es posi la samarreta d'aquest any, d'aquest color fluorescent, que l'objectiu és retre, en certa manera, homenatge a tots els voluntaris que durant aquests anys han anat organitzant aquestes mobilitzacions el dia 11 de setembre. Recordem que habitualment porten doncs, unes armilles de color fluorescent i aquest any se'ls hi vol retre homenatge. El que podem fer ara és parlar amb la Txell, que es troba al bell mig de la plaça Catalunya, a la fila 0, on s'estan erigint alguns castells. Txell. Sí, Carles, és el moment de que s'erigeixin alguns castells. També és el moment en què s'han posat aquestes lones per aquí sobre perquè la gent que encara no duia la samarreta d'aquest any se la pogués canviar. Estem aquí en aquest
rectangle habilitat per la premsa on podem veure el president Carles Puigdemont molt atent al que està passant aquí a l'escenari i també a la pantalla gegant que hi ha aquí a Plaça Catalunya, que ensenya les imatges dels altres punts d'aquesta manifestació acompanyat de la presidenta Carme Forcadell. També veiem el rector de Gallifa, a qui el president se li ha acostat per dirigir-li unes paraules. És el mossèn Guillem Dalmau, el mític, que diríem, rector de Gallifa, que va lluitar pel catalanisme polític i a qui Carles Puigdemont li ha reconegut aquesta tasca. També tenim aquí gent que ha vingut de la Catalunya Nord i a l'altre extrem de l'altre cantó, fins i tot ara, si poguéssim arribar-hi, hi ha altres membres del govern, com veiem ara el conseller Romeva, el diputat Gabriel Rufián i també el vicepresident Junqueras, que són aquí també en aquesta fila zero, juntament amb la consellera Bassa i Marta Rovira. En aquests moments és una mica difícil avançar, estem entrebancant-nos amb els companys periodistes, perquè és que aquesta Plaça Catalunya està plena de gom a gom i no hi cap ni una agulla més. I aquesta és la imatge del Passeig de Gràcia, ple també, com ens explicava la Txell, com la Plaça Catalunya, i aquesta és la imatge, com es dèiem, ple de gom a gom del Passeig de Gràcia, com la Plaça Catalunya, de la mateixa manera que ens explicava la Txell. És una imatge de tot el trajecte a través del qual han de passar aquestes pancartes i durant el qual doncs, els participants es van canviant la samarreta i es van posant aquesta samarreta de color groc, la samarreta llampant triada aquest any doncs, per destacar, com poden veure sobreimpressionat, que és un signe positiu, diuen els organitzadors, per la democràcia i la llibertat. I aquest és el punt on es troba Laura Catalán, a la confluència amb Aragó, Passeig de Gràcia. Laura, explica'ns quina és la situació ara mateix aquí. Doncs aquí estem tots a l'espera de que arribin aquestes quatre pancartes. Recordem què és el que hi diuen. Provenen d'aquests quatre extrems, d'aquest símbol positiu que, com dèieu, doncs el que pretén és reflectir els valors de la democràcia, de la llibertat, d'un país que va a més. I aquestes quatre pancartes sortiran dels quatre extrems d'aquesta creu, d'aquest símbol positiu, per la banda Llobregat i per la banda Besòs. Vindran fins aquí dues pancartes on hi podrem llegir la paraula sí, que estem veient en aquests moments amb aquesta pancarta que ens estan mostrant aquest grup de persones que participen avui de la manifestació. I des de la banda de muntanya baixarà una pancarta amb una urna. Hem de tenir molt present que ben aviat estem convocats els catalans amb aquest referèndum, la llei de la qual es va aprovar al Parlament de Catalunya aquesta setmana. Per la banda de mar arribarà una altra pancarta amb el símbol d'un colom que simbolitza la pau. Anem ara en direcció al Besòs a parlar amb la Mònica Bertran, que ets al carrer Bruc. Sí, aquí a la Cruïlla, entre el carrer Aragó i Bruc, està ple i just en aquest moment està passant la lona amb aquest gran sí. Moltes de les persones amb qui nosaltres hem pogut parlar ja portaven posada la samarreta. Veurem ara què passa. Molts d'ells no tenien gaire clar què és el que s'havia de fer. En aquest moment, just en aquest moment, la lona està travessant el carrer Bruc, on hi ha les persones que venen del Gironès i de la Selva. Se senten crits d'independència, càntics de tota mena en el moment en què passa la lona per aquí pel carrer Bruc. La lona ja enfila, ja ha travessat el carrer Bruc i se'n va ja cap al Passeig de Gràcia. Cadascun dels quatre extrems fins a confluir
d'aquí uns minuts al punt central d'aquesta mobilització que es troba a la confluència, com els hem anat explicant, d'Aragó amb el Passeig de Gràcia. Uns 850 metres des de cada un dels extrems que es van fent a poc perquè la lona, doncs, ja ho veuen, és d'unes dimensions considerables i en alguns trams costa fer-la avançar. A mesura que va desplegant-se, que va passant, la gent que hi ha sota és el moment en el que en teoria ha d'aprofitar per fer aquest canvi de samarreta. Carles Costa, fa una estona ens explicaves que aquí on ets tu, al 5 d'Oros, a la confluència de Passeig de Gràcia amb Diagonal, la plaça Joan Carles I, doncs la lona havia quedat encallada. No sé si ja avança, Carles. Doncs no, Carles, encara continua aturada, encallada, no sabem exactament per què, però el que està clar és que aquesta lona no avança. Veiem que estan com acostant cap a l'inici un parell de lones més petites, que serien com el model que estan als altres extrems, és a dir, més petites i només amb un sí referèndum més democràcia, sense la urna, que estarien intentant avançar i arribar on està la lona més gran, que és la que té la urna. Però insistim, aquesta lona més gran, que estaria doncs, just al davant del monument a la confluència entre el Passeig de Gràcia i la Diagonal, de moment està aturada. L'únic que han aconseguit és enlairar-la una mica amb uns ferros, però de moment no avança, o avança molt lentament, el que dona la sensació és que no avança. Aquí la majoria de la gent concentrada ja s'ha posat la samarreta groga fluorescent, per tant, la majoria ja la portaven, però aquells que no la portaven ja se l'han canviat, i ara estem pendents de veure si aquesta lona avança o no avança. Sembla que està avançant una miqueta en aquests moments, sembla que sí, que almenys ha començat a baixar el Passeig de Gràcia, però ho fa molt a poc, d'una manera molt lenta, i ja hem dit això al principi amb algun problema que ha fet que es quedés aturada durant una bona estona. Però sembla que ara que sí, va baixant molt a poc pel Passeig de Gràcia. Efectivament, ho confirmem, està baixant molt a poc pel Passeig de Gràcia. Gràcies, Carles Costa. Cal una petita empenteta, de fet fa baixada cap a la plaça de Catalunya. Hauria d'arribar amb molta més rapidesa, amb fluidesa. I abans d'arribar a la plaça de Catalunya, aquest punt neuràlgic on esdevenen tots els actes centrals d'aquesta manifestació, passarà per la cruïlla de la Gran Via, que és un altre dels punts on hi ha hagut activitats durant aquesta manifestació. Veiem que les samarretes, que no se sap ben bé si serien verdes, serien grogues, però que sí són, en qualsevol cas, fluorescents i que es deixen veure, han canviat en algun dels punts i en d'altres doncs, s'han barrejat. Veiem ara, sí, la confluència del Passeig de Gràcia amb la Gran Via de Barcelona. A la plaça Letamendi, concretament, és on ara ens porten les imatges i on veiem aquesta lona estesa, que pesa 40 quilos, que no és fàcil d'aguantar, tot i que hi ha molts portadors, i que les seves dimensions, aquest 16x16, fan que sigui complicada la seva mobilitat entremig d'aquesta munió de gent, que no estan tranquil·lament tal qual, sinó que a més porten banderes, i aquestes banderes han de baixar en el moment en què passa la lona. El que sí que ha quedat clar és que l'operació canvi de samarreta doncs no ha respost a les expectatives. Veiem des del mateix Passeig de Gràcia, aquella bandera catalana, sobre la pedrera, com hi ha també aquesta expectació esperant l'arribada d'aquests símbols que han d'acabar confluint i que han de formar en el seu conjunt el missatge que els organitzadors tenen previst en aquesta diada de l'11 de setembre. Novament, a vista d'ocell, veiem que hi ha fins i tot altres artilugis que volten per sota de l'helicòpter que està comandat per Xavi Rossinyol pel que fa a la informació, perquè imaginem que el condueix i que el porta el pilot del seu costat. Xavi, quines són les teves impressions des d'aquesta altura? No sentim les paraules de Xavi Rossinyol. Sí, veiem, però, les imatges. De fet, és el més significatiu que ens pot oferir, que és aquesta imatge global de conjunt de l'Eixample, aquestes cantonades característiques de la ciutat, plenes avui de gom a gom
La gent entusiasta que ha volgut anar a celebrar aquest 11 de setembre tal com han convocat aquesta imatge de la Pedrera, del Terrat, on molta gent s'ha plegat per poder veure també des d'una posició privilegiada i a més simbòlica què és el que sento, està passant però... per als carrers. Però la fila zero, allà on hi ha la Txell Ortiz, és un dels punts en els que suposo que han perdut de vista ja aquella pancarta que ha tirat des del mar Passeig de Gràcia amunt, Txell. Zero, on ens trobem a Plaça Catalunya, aquest punt neuràlgic on acabarà aquesta manifestació. Tothom està pendent d'aquesta pantalla gegant que es veu que els carrers de Barcelona on s'està produint aquesta manifestació estan de gom a gom. Ara aquí amb nosaltres tenim el president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart. Senyor Cuixart, una mica, quin és el missatge d'avui en veure aquest èxit, podríem dir, d'aquesta nova manifestació aquest 11 de setembre? Que ho hem tornat a fer, que hem tornat a sortir al carrer desenes de milers de catalans i catalanes a reivindicar que la Diada i l'1 d'octubre són la mateixa celebració de la democràcia. La Diada no és de ningú en concret perquè ho és del poble de Catalunya i el proper 1 d'octubre el referèndum serà la segona part d'aquesta gran demostració de que el poble de Catalunya el que vol fer és d'una vegada per totes votar amb un referèndum fet democràticament, un referèndum legal, que és també la màxima expressió d'aquesta voluntat que veiem avui aquí. Els catalans tenim clar que necessitem un estat propi, que no tenim un estat, que ens hem autodeterminat en tant en quant avui a Catalunya el Tribunal Constitucional ja no imposa les seves lleis perquè obeïm al Parlament de Catalunya i estem convençuts que la festa d'avui serà la mateixa festa que tindrem el proper 1 d'octubre als carrers i davant de tots els col·legis de Barcelona. Molt bé, doncs moltes gràcies. Aquí teníem, abans sentíem a Jordi Sánchez, ara sentim Jordi Cuixart, totes dues entitats sobiranistes en la mateixa direcció. Gràcies, Txell. A peu del canó, a primera fila, on hi ha les autoritats, els organitzadors d'aquesta mobilització d'avui, i aquestes imatges que veuen són de les lones, aquestes famoses lones ja que estan dirigint-se cap a la confluència de Passeig de Gràcia amb el carrer Aragó. Aquesta que veuen és la que està passant ara, la que està pujant des d'on som, des de la Plaça Catalunya, cap amunt, cap al carrer Aragó, i es troba ja, com veuen, a la confluència amb la Gran Via. Va pujant poc a poc aquesta gran lona de grans dimensions, la de l'extrem de Llobregat, podríem dir. El carrer Casanova també ha sortit fa una estona, Mariona Bassa, i fa estona que l'heu perdut de vista. Hauria d'acabar-se el carrer Casanova i, en canvi, encara ho veiem tot ple, la multitud ho està omplint tot fins al carrer de Montaner, no fins al carrer de Casanova, que és teòricament aquest extrem. Veiem la gent amb moltíssimes ganes de continuar amb les crides reivindicatives. Fa una estona també estaven saludant a l'helicòpter, estaven saludant al Xavi Rossinyol. Des d'aquí recordem que aquest és l'extrem, els dos trams que corresponen, que l'ANC ha donat a les comarques, a les Terres de l'Ebre, i que per tant porten moltes hores d'autocar i moltes hores de viatge per anar aprenent i perfeccionant les consignes. Hem vist castellers, hem vist tabals i hem vist poca gent que es canviava la samarreta perquè la majoria de gent ja la portava posada de casa. Ja fa molta estona, com hem dit, que no veiem com va caminant aquesta lona que ha començat a caminar a les 17:14 en punt, acompanyada dels voluntaris que han anat fent passes a poc, imaginem que ara ja sí que deu haver arribat aproximadament cap al centre. Doncs aquí l'esperem amb molta impaciència, tots els manifestants que són aquí. Ho veieu, tothom girat cap allà, cap a Casanova, cap a Llobregat, intentant veure entre la multitud si s'acosta o no aquesta pancarta gegant.
El fet és que es pensaven que arribaria una miqueta abans del que està arribant i l'espera s'està fent una miqueta llarga. Almenys, per sort, el sol s'ha amagat una mica i ja comença a fer ombra i, per tant, l'espera és una miqueta ja més agradable. La gent, però, preparada amb la samarreta. Podem veure aquí un parell de noies que han triat les dues modalitats possibles per poder fer aquest canvi de color i seguir les instruccions de l'organització. D'on veniu vosaltres? D'Artesa de Lleida. De Balaguer. Molt bé, doncs veiem una, aquestes en aquest cas, ella se la posarà a sobre, és l'altra, una de les opcions, en l'altre cas ella la porta a sota i el que farà és treure's la samarreta que porta a sobre, doncs, per poder tenyir el carrer de groc fluorescent. Doncs aquí a la confluència d'Aragó amb Passeig Sant Joan ja fa estona que l'Elona no la veuen, però pensàvem d'entrada que hi havia una mica de moviment de gent sortint d'aquesta mobilització, però no és així. El que han anat a fer, perquè el sol és de justícia, és buscar racons d'ombra on seguir la festa. Els veiem aquí darrere. Allà on hi ha sombra, doncs allà ombra on hi ha més gent, s'apleguen, segueixen cantant consignes i segueixen amb aquesta festa. I quan passa el que està passant ara mateix, que és que un núvol tapa el sol, doncs fins i tot en algun moment es desferma l'alegria. Però com dèiem, aquí, de moment, ni rastre de l'Elona, ja és lluny d'aquí, suposem que més a prop del Passeig de Gràcia que d'aquí on som nosaltres, i el cert, com dèiem, gent amb ganes de seguir la festa, malgrat que la seva activitat en aquest punt del recorregut ja hagi acabat per ara. Doncs aquí tampoc no veiem cap de les quatre lones que s'estan aproximant en aquesta cruïlla del Passeig de Gràcia amb Aragó, on confluiran i on es posarà el punt final a aquesta performance de la Diada del Sí d'aquest any 2017. Impaciència, sobretot entre els més petits, aquí en aquests moments, a l'espera de que arribin en un moment o altre aquestes quatre pancartes amb el símbol del Sí, una urna i un colom de la pau. Moltíssimes estelades que van onejant a l'espera de que arribin les pancartes, també globus que van voleiant. En algun moment potser veieu que ens en cau algun aquí sobre. El cert és que l'ambient és molt festiu i aquí tenim uns nens que, com us dèiem, estan impacients. Esteu a l'espera de que arribi la pancarta, molts nervis? Sí, bastants, bastants. Veniu amb la samarreta posada de casa ja. Sabíeu que aquestes no eren les instruccions que s'havien donat, oi? Sabíem. Sabíem. Però tot i així us l'heu volgut posar? Sí. Molt bé, doncs amb aquesta impaciència d'aquests més menuts, doncs de moment a l'espera de que arribin les quatre pancartes aquí a la cruïlla, que és el centre neuràlgic de la manifestació d'avui. Doncs ja ho veuen, van avançant les pancartes. En aquest cas, aquesta que tenim en imatge és la que porta imprès un colom de la pau, és la que puja des de Plaça Catalunya, on som nosaltres, i la intenció, com dèiem, era anar tenyint d'aquest color groc-verd, groc fluorescent, com vulguin vostès, tot el recorregut d'aquesta manifestació. Una de les coses que crida l'atenció en comparació amb edicions anteriors és que, no sabem si perquè previsorament la gent, sabent que hi havia de passar una lona per sobre o pel que sigui, doncs aquest any no veiem gaires pancartes amb crides o amb, no sé, amb lemes, com havíem vist a altres ocasions. Únicament o bàsicament estelades, moltes estelades, alguna bandera amb el sí i aquestes samarretes de color groc que s'estan posant la gent quan passa la lona. La Paula Florit es troba a la Rambla i no sabem si aquí doncs ja se l'han posat. Doncs sí, ho esteu veient en directe, tothom ja amb la samarreta groc fluorescent posada, quan per fi ha arribat aquesta lona, en el nostre cas una lona amb un sobre i un gran sí per sobre nostre. Llavors ja ho esteu veient, la gent ara sí complir les instruccions, tothom posant-se aquesta samarreta. Per tant, el carrer Aragó ja està pràcticament tot tanyit de groc fluorescent i ara mateix queden aproximadament uns 150 metres de recorregut perquè aquesta lona, ara passant per Aragó, Rambla de Catalunya, arribi ja al punt neuràlgic, a l'encreuament amb Passeig de Gràcia.
vist un moviment de canvi, un grup de gent que ha fet aquest canvi de samarreta just a sota de l'arona quan passava exactament per sobre. Hem vist abans amb imatges sanitals que hi havia també els carrers adjacents plens de gom a gom. No és només el carrer principal, que és el Passeig de Gràcia, la seva confluència amb Aragó, aquest signe positiu, sinó que tots els voltants estan plens també de gent que donen suport a aquesta diada. Imatges des de l'helicòpter, justament de la Pedrera, i al fons, un dels símbols que es desplaça en aquestes lones que a poc, de mica en mica, van intentant arribar al seu objectiu. Aquest és el contraplano, el que els oferíem fa un instant amb aquesta bandera catalana de fons. Hem de dir que en aquesta edició, com en algunes anteriors, no sovintegen a les balconades les banderes catalanes com d'altres vegades. En canvi, les banderes estelades sí que s'han reproduït, s'han multiplicat en l'àmbit de la manifestació. Passant, doncs, just per davant de la Pedrera, aquest símbol que també simbòlicament s'ajuntarà amb les altres lones que arriben dels altres extrems d'aquesta creu que s'ha format en aquesta edició 2017 de la manifestació de la Diada. Veiem que ara és fluid el seu pas, tot i que hi ha densitat de gent. Evidentment, ajuden a les persones que porten aquests pals, que sostenen el pes d'aquestes lones, perquè per facilitar-los hi ha una persona davant que va obrint camí perquè a través d'aquests petits carrerons que s'han format doncs pugui haver-hi més celeritat en el moment de desplaçar aquesta lona. Saben la gent que hi són, la gent que està aquí sota, saben que és el seu moment. En aquest moment està passant la lona i és el moment important de protagonisme per ells, justament perquè la lona és un dels objectius dels organitzadors, que arribi al seu destí, que està prefixat. S'ha de comentar també el moment estoic d'aquesta gent que estan aguantant en bona part el sol i la calor, perquè havien baixat les temperatures però s'han tornat a recuperar, i que estan tots junts aquí seguint fil per randa tot aquest procés d'ensamblatge de les diferents lones dels extrems del signe positiu. Veiem imatges aèries, com aquesta urna simbòlica està acabant de fer el seu trajecte. De fet, algunes d'elles tenen ja poc recorregut, pel que hem vist, que passava a l'altura de la Pedrera, Provença, doncs li queda poquet. Laura Catalán està en aquest centre neuràlgic i és la receptora. És el lloc on confluiran aquestes lones i no sé si la gent està començant a ser conscient de que aquest moment de trobada s'acosta. Laura? Doncs ens trobem aquí a la cruïlla del Passeig de Gràcia amb Aragó, a punt de rebre ja aquestes pancartes, que sí que s'estan aproximant. Ho fan molt a poc, però. I la veritat és que la gent ja comença a impacientar-se una mica. Ja porten força estona aquí esperant en aquesta cruïlla, en aquest punt neuràlgic de la manifestació de la Diada del Sí. I ja un cert nerviosisme i una certa impaciència per veure com culminarà aquesta trobada d'aquestes quatre pancartes que arriben de la banda de muntanya, de la banda de mar i del costat Besòs i del costat Llobregat d'aquesta cruïlla. Un cop arribin aquí, nosaltres suposem que quedarem coberts per aquestes quatre pancartes i us explicarem quines són les sensacions i què és el que es viu des d'aquí sota. Us havíem promès en una de les connexions anteriors, ja que ja aquí els tenim, són gent que no ha vingut del nord de Catalunya, sinó de la Catalunya nord, de més enllà, són de Perpinyà. Són la Sofia i el Mateu. Hola, com esteu? Hola, molt bé. Mateu, explica'ns una mica, com heu fet aquest recorregut per ser fins aquí, a la manifestació? Hem agafat el bus, l'autobús a Perpinyà, cap a les 9, i hem vingut aquí amb un grup de 100 persones per venir aquí a Catalunya Sud, per sostenir la gent del sud i els nostres germans. Era important per vosaltres venir avui? Perdó? Per què era important ser-hi? Perquè tenim nosaltres també la cultura catalana i en aquest temps més encara, i doncs de fet hem volgut venir i suportar els catalans del sud, com que hi ha el referèndum d'aquí poc, i aquest 12 de setembre hem volgut venir aquí.
Sobre això us volíem preguntar, Sofia, com veieu des de la Catalunya Nord que s'hagi convocat aquest referèndum i que des de l'estat espanyol hi hagi totes aquestes maniobres? Bueno, és que nosaltres no podem votar, però fem part de l'Associació Catalana d'Estudiants, fem part de l'IFCT com president de la Baila Ferré i bueno, estem aquí per sostenir els joves i sobretot els joves de Catalunya Nord en aquesta manifestació i sobretot per l'1 d'octubre, de fet. Estem aquí per això. Com esteu des de la Catalunya Nord d'aquest 1 d'octubre? Bueno, hi ha gent que estan escèptics d'això perquè no ho saben com es passarà a nivell econòmic i tot, però hi ha molta gent perquè hem vingut, el Mateu ha dit a 100, però som cap a 150 o 200 gent que ha pogut venir, de fet, i estem aquí per mostrar que hi ha gent del nord que ho sostenen molt, de fet. Molt bé, doncs moltes gràcies. Com veieu, ara ja que aquí la gent comença a marxar, és el moment que tenim doncs, això de doncs, parlar d'una manera, si més no, més relaxada amb les persones que han participat en aquesta manifestació, en aquest cas la Sofia i el Mateu, que venen de la Catalunya Nord, però intentarem fer-ho amb les altres persones que encara segueixen aquí, insistint, buscant l'ombra perquè el sol és de justícia, però que es resisteixen a marxar d'aquesta mobilització de l'11 de setembre. Gràcies, David. Això a l'extrem on es troben David Melgarejo, al passeig de Sant Joan, mentre, com veuen, la lona que puja pel passeig de Gràcia, la lona que porta el Colom de la Pau, està enfilant cap amunt en direcció al carrer Aragó. Aquí a la plaça Catalunya, el que seria la zona central està plena de gom a gom, la zona tècnica on hi ha la premsa no tant, però al centre sí, està ple de gom a gom, i aquí s'hi concentra totes les autoritats i organitzadors, és on hi ha la Txell Ortiz, i suposo que esperant també que es pugui iniciar ja la part més festiva d'aquest acte d'avui amb les actuacions musicals que han quedat aturades i els parlaments que deuen estar acabant d'afinar els organitzadors. Txell. Sí, estan acabant d'afinar, més que res perquè encara no han pujat i perquè encara no han arribat aquestes lones que falten i, per tant, una mica encara tots pendents a l'expectativa de què estan ensenyant aquestes pantalles gegants que estan ensenyant doncs, com va avançant aquesta lona i des d'aquí, doncs, on ens trobem nosaltres, que és aquesta fila zero, on hi ha les autoritats, amb Carles Puigdemont i Carme Forcadell, doncs, també estan pendents doncs, de veure com es va desenvolupant aquesta jornada. Aquí us podem explicar doncs, que ens trobem ara en el tancat de premsa. Hi ha premsa d'arreu del món, de tots els llocs, i a més s'estan fent en paral·lel a les connexions que nosaltres estem fent en directe documentals de moltes productores que estan fent seguiments diversos sobre què és el que està passant políticament a Catalunya. En aquests moments també hi ha gent que s'acosta aquí per saludar el president de la Generalitat i en aquests moments doncs, també altres televisions estan fent entrevistes al llarg de tota aquesta fila zero. Des que hem començat aquest programa tenim ganes de sentir una veu que ens ha de saludar des de les altures, la de Xavi Rossinyol, des de l'helicòpter que ens dona aquells planos sanitals que permeten veure la magnitud d'aquesta mobilització ciutadana. Xavi Rossinyol, quin és el punt de vista, quina és la sensació que tens des de l'helicòpter? Les quatre pancartes que han de configurar aquesta gran creu groga estan acostant-se ja cap al punt final. Estem a punt d'arribar al moment del clímax d'aquesta acció que ha començat i que ha permès estendre una marea groga pels principals carrers de la ciutat de Barcelona. Hem vist com ja des de primera hora, i això es veia molt clar des de l'aire, les persones amb la samarreta groga ocupaven les files que estaven reservades per totes les que s'hi havien inscrit, però també els vorals. S'ha anat estenent la manifestació fins i tot més enllà dels vèrtexs que s'havien establert al carrer Casanova, al passeig de Sant Joan, a la plaça Catalunya i a l'avinguda Diagonal, i aquest lent recorregut de les pancartes està a punt d'arribar al moment definitiu. Deuen faltar un parell de minuts. Les pancartes estan avançant d'una forma pràcticament sincronitzada pels quatre cantons, avançant fins al centre, fins al moment en què culminarà aquesta manifestació de la Diada. I anem a un dels extrems des d'on ha sortit una de les pancartes, concretament l'extrem de la confluència del passeig de Gràcia amb l'avinguda Diagonal, els Jardinets de Gràcia, Carles Costa. Quin ambient hi ha ara mateix?
Mira, primer de tot, Ramon, us podem explicar per què la pancarta d'aquí ha sortit més tard, ens ha fet patir una mica, no ha sortit a les 17:14 com les altres. Ens han dit els organitzadors que això ja estava previst perquè el tram des d'aquí, des de la confluència del Passeig de Gràcia amb la Diagonal fins al carrer Aragó, és més curt que els altres trams. I aleshores la idea és que totes arribessin més o menys a la mateixa hora i per això ha sortit més tard. Aquí veiem molt moviment de gent, alguna gent que va baixant cap a Plaça Catalunya i ens hem trobat aquest senyor que porta, com veuen, una... Vaja, expliqui'ns-ho vostè, és una faldilla escocesa, això. És una faldilla escocesa, que des de fa 5 anys la porto cada any, a l'11 de setembre. És a dir, des de fa 5 anys vostè es va fer això pel referèndum d'independència d'Escòcia? No, va ser per un altre motiu, quan es va fer el referèndum d'Escòcia, però en una comparsa del Carnestoltes de Terrassa. Escolti, veig, això està molt ben cosit. Ho ha cosit vostè? No, hi ha la Mireia, que és una modista on les hagi. Així és que ha estat vostè qui ha fet aquesta faldilla. Doncs sí, mira, vam tenir la idea de fer aquesta disfressa per un carnaval, com deia el Toni, però després, bueno, cada any surt, i el 9N també va sortir, eh? Surt per la Diada i el 9N. D'on venen vostès? De Terrassa. De Terrassa. I han hagut de sortir molt d'hora. Com s'han organitzat el dia? Bueno, han anat en cotxe fins a l'estació i han vingut en tren. Amb els ferrocarrils de la Generalitat i estupendament bé. Venim amb la mare, que en té 89 anys. La mare la veiem aquí asseguda. 89 anys. L'any que ve en tindré 90. L'any que ve, quan fa 90? Quan fa els 90? A l'agost els compleixo, doncs l'any que ve per aquestes dades ja en tindrem 90. Escolta, i per què li feia il·lusió a vostè venir avui, en aquest dia? Jo he sigut sempre aquí a la festa, sempre. Tots els anys ha vingut aquí a la Diada, tots els anys? Tots els anys. I sí, i amb força, aguantant. I ha vingut de casa preparada, amb la samarreta fluorescent ja? Sí. Vostès també, o se l'han canviat? O l'han canviada? Han fet allò de canviar-la? L'han canviat en el moment que... Sí. Portàvem un altre d'un altre any i després l'han canviat. Són dels pocs que han complert, eh? Perquè la majoria venien de casa amb la samarreta fluorescent. Bueno, l'important és participar-hi. Puntem l'altre sota, eh? Ah, ho demostra, eh? Sí, ens l'hem posat, eh? Tots vostès han fet el que tocava fer. Sí, tots quatre, les tres germanes, la mare, el Toni, tots ens l'hem posat quan ha tocat. Perfecte, doncs moltes gràcies, que acabin de gaudir i nosaltres seguirem aquí doncs, explicant-vos tot el que passa en aquest punt que és l'extrem més alt d'aquesta manifestació en forma de creu, de signe positiu. I tant, Carles, hem vist les imatges d'unes samarretes ben petites, les talles més menudes, les d'aquells dos nadons. Sapiguem ara si això està arribant ja en el seu destí. Laura Catalán ens ha dit un ocellet que, i no és el Xavi Rossinyol, que hauries de tenir ja visió de les pancartes. Doncs sí, Ramon, la tenim. De tres d'elles encara ens falta la de la banda mar, que sembla ser que és la que va pujant més a poc, però tant la de la banda muntanya com la del costat Besòs com la del costat Llobregat ja les tenim aquí a les Cruïlles esperant que arribi aquesta darrera que ve per la banda de mar i quan conflueixin les quatre aquí es procedirà a formar aquesta creu que serà el centre d'aquest gran símbol positiu a favor de la llibertat, la democràcia i, en definitiva, simbolitzant un país que va a més. Fins aquí, doncs, han arribat moltíssimes persones ja preparades amb les samarretes fluorescents que, teòricament, s'havien de posar en el moment que confluïssin aquestes quatre pancartes, però són molts els que ja la porten posada de casa. D'altres esperem que se la posin en el moment just que aquestes pancartes conflueixin. També no sé si podeu sentir el soroll o el so, millor dit, dels tabals, uns tabals que han precedit aquestes quatre pancartes i que ja s'acosten fins aquí, fins a aquesta cruïlla emblemàtica, podríem dir ja, d'aquest Passeig de Gràcia amb Aragó que es converteix en aquesta diada, en la diada del sí, en la cruïlla neuràlgica d'aquesta manifestació. De la descripció a ras de terra de Laura Catalán a la que ens ofereix en Xavi Rossinyol des de l'aire. Impressionant. Les pancartes que han vingut dels quatre vèrtexs d'aquesta creu groga estan a punt de confluir. N'hi ha una que va una miqueta més tard, la que diu Pau i Llibertat, que és la que pujava de la direcció de les Rambles, de la plaça Catalunya.
però les altres tres estan perfectament ja al centre d'aquesta creu groga que s'ha format al centre de Barcelona. Ara mateix la pancarta que diu referèndum i democràcia amb el dibuix de l'urna està situada ja al punt central d'aquesta creu groga i li arriben les dues pancartes amb la inscripció del sí escrita en diversos idiomes que han vingut, una des del carrer Casanovas i l'altra des del passeig de Sant Joan. Estan a punt de confluir, estan perfectament en línia recta i la pancarta que diu Pau i Llibertat està acostant-se ja. Aquest serà el moment culminant de la manifestació que estem veient des de l'aire, des de l'helicòpter, com també estem comprovant que ho estan fent molts ciutadans de Barcelona des dels terrats. Aquesta és una imatge curiosa que hem vist des de primera hora de la tarda. Gent sortint als balcons, gent sortint a les terrasses, fins i tot gent sortint a les terrasses dels hotels, en algunes prenent fins i tot una copa i veient com s'estava formant aquesta manifestació, que des de primera hora ha estat una marea groga i que ara arriba ja al moment culminant. Mentrestant, també podem veure a la plaça Catalunya i a carrers adjacents com algunes de les persones que han participat a la manifestació i que ja han vist com la pancarta passava de llarg del punt on eren, que estan marxant, algunes marxant cap a casa, intentant agafar el transport públic, però moltes d'altres també desplaçant-se cap a la plaça Catalunya, al punt que serà l'interès en els pròxims minuts, perquè allà s'hi faran els parlaments i allà hi haurà també les actuacions musicals. I aquí ho podem veure com les dues pancartes del sí s'han enganxat ja al dibuix de l'urna, aquesta pancarta que ha baixat des de l'Avinguda Diagonal. I com la pancarta que diu Pau i Llibertat, amb el colom de la pau, està acostant-se també cap a aquest punt central on acabarà l'acció que ha començat pels vols de les 5 de la tarda al centre de Barcelona. Ens trobem a sota de la pancarta de l'urna, la que baixava de dalt de tot del passeig de Gràcia, i estem a l'espera que arribi, que ja està a punt de fer-ho, aquesta darrera pancarta, la pancarta del Colom de la Pau, que ve des de plaça Catalunya. Ja tenim també les dels extrems Besòs i Llobregat, aquí aquesta cruïlla del passeig de Gràcia amb Aragó, aquestes dues pancartes amb el sí, un sí gegant en aquesta diada del sí. Quan han arribat les pancartes, doncs ja us podeu imaginar, molts crits d'independència des d'aquí sota. També us hem de dir que fa una miqueta de calor, aquí sota de la pancarta. Contacte, veiem com un dels sis ja ha impactat suaument, amb una precisió que gairebé sembla de la NASA, amb aquesta urna a l'altre costat. També tenim l'altre impacte, que és la que venia des del cantó Mar, des de la plaça de Catalunya, amb el Colom i amb la Pau i Llibertat. També ja s'ha annexionat aquesta urna central que esperava l'arribada de les altres lones des dels extrems d'aquest signe positiu. És probable, com ens comentava Xavier Rossanyol, que la gent, alguns d'ells, hagin començat a marxar. No hem d'oblidar que demà és dia de tornar cap al col·le. Però bona part d'aquesta gent segur que volen seguir, peu de canó, com serà aquest acte final que està programat a la plaça Catalunya, a pocs metres, a poca distància d'on té lloc ara mateix aquesta trobada simbòlica de les lones que han sortit dels extrems i que de mica en mica s'han anat obrint pas entre aquesta munió de gent, entre aquesta quantitat de gent. La Guàrdia Urbana ens donarà al final d'aquesta jornada el seu balanç de població, de gent, de persones que han volgut participar en aquesta manifestació. Però hem de dir que un dels minuts que ens quedarà en el record és aquell minut del silenci en el que tanta gent ha pogut contenir les seves paraules pel respecte i el record als atemptats de Barcelona. Xavi Rossinyol, des de dalt, com ho veus? Parlant, Xavi, parlant.
Aquesta és la pancarta referèndum és democràcia. En aquest moment s'està plegant, com ho han fet ja les altres tres que han arribat al vèrtex, al punt central d'aquesta creu groga. Aquest és el moment final de l'acció que s'havia muntat a partir d'aquestes quatre pancartes que s'anaven concentrant a la confluència del carrer Aragó amb el Passeig de Gràcia, que ho han fet a sota d'una estelada que està ara acostant-se al punt on fins fa un moment hi havia les pancartes, i aquesta estelada serà la que posarà el punt final a l'acció que ha permès que aquestes pancartes s'anessin acostant a poc, ho han fet amb uns minuts de retard, fins que just fa 5 minuts, com ho heu pogut veure en directe, han confluït en aquest punt, en la cruïlla del Passeig de Gràcia amb el carrer Aragó. Veiem des de l'helicòpter que una gentada està fent també que aquesta estelada es conflueixi amb la pancarta de referèndum és democràcia, amb la pancarta de l'urna. Les dues pancartes del sí s'han col·locat simbòlicament a sota d'aquesta pancarta de l'urna, com simbolitzant que el sí entrava dins de l'urna. Aquesta és la coreografia que s'ha volgut dibuixar des de l'organització i que s'ha culminat amb una estelada gegant que els manifestants que estaven en aquesta zona més pròxima han anat acostant. Des de l'aire us hem de dir també que hem pogut recórrer tota la ciutat i que hem vist com la marea groga s'estenia fins i tot més enllà dels carrers on es produïa la manifestació, que les taquetes grogues d'aquest groc fluorescent que ha triat l'Assemblea Nacional Catalana per les samarretes d'aquest any s'estenien per tota la ciutat. Laura Catalán, tu has estat la receptora de totes aquestes lones que s'han integrat, han quedat dintre d'aquesta urna simbòlicament i aquesta estelada que de moment es manté al costat de l'urna. Que no et preocupi, que no cal, estan dies. Artur! Artur, t'estimo! Doncs encara a l'espera de que s'acabi de plegar la darrera de les pancartes, la pancarta de l'urna, nosaltres hem pogut comprovar, doncs, a mesura que anaven arribant aquestes pancartes, cobrien els caps de les persones que estaven esperant aquí des de feia ja, doncs, més d'una hora, i finalment, doncs, s'acabaven plegant, s'acabaven recollint aquestes pancartes. En aquests moments queda encara, com dèiem, aquesta darrera. L'ambient és molt festiu, molt reivindicatiu, famílies senceres, hem pogut veure al llarg de la tarda, força criatures també, ells han estat els més impacients potser aquesta tarda a l'espera de que arribessin les pancartes, i ara a poc la manifestació ja es donarà per acabada, si més no en aquest punt, perquè la festa continua a la plaça Catalunya. Dos des de casa. No sé si ho senten els espectadors des de casa, però aquí a la plaça Catalunya, al moment que les pancartes han coincidit, hi ha hagut un esclat d'aplaudiments, crits d'independència, i fa uns instants ha començat a sonar la música una altra vegada. És aquí a Catalunya, a la plaça Catalunya, on es reprendrà l'activitat, podríem dir, amb les actuacions musicals i els parlaments. D'aquí uns instants, presumiblement, una mica més tard, en principi, de l'horari que teníem, doncs, que ens havia passat l'organització, un quart d'hora més tard, aproximadament. Perquè, com hem anat veient durant tot el recorregut, alguna de les pancartes li costava una mica més d'avançar que les altres. Ara aquesta imatge que podem veure és espectacular, la de l'helicòpter volant sobre la manifestació, en aquest cas l'helicòpter dels Mossos d'Esquadra. Quan hi ha hagut el minut de silenci, us hem de dir que aquí hi havia un silenci sepulcral i l'únic que se sentia era l'helicòpter de Televisió de Catalunya, on hi ha en Xavi Rossinyol. I ara el que sentim, com poden percebre els espectadors des de casa, és la música que anuncia que reprendrà l'espectacle. Catalans, catalanes, ho hem tornat a fer! Ho hem tornat a fer! Sí!
Escolteu-me, és que m'ho estic fent a sobre. Catalans, catalanes, sou molt bona gent. I ara que us veig des d'aquí dalt, som molts, molta gent, moltíssima, però moltíssima gent, que ens estan veient arreu, ens està veient molt bona gent d'arreu del món. A veure, hem sortit al carrer en forma de cadena humana. Hem sortit al carrer en forma de V baixa. Hem sortit al carrer en forma de signe de sumar. Veu-me, una cosa, d'aquí a 20 dies sortirem al carrer en forma de república! Felicitats, felicitats, perquè és veritat, ho hem tornat a fer, hem desbordat de nou els carrers, hem tornat a demostrar que estem decidits a decidir, que ningú no ens atura i que les seves amenaces no ens fan por. Estimem la democràcia i és per això que votarem. Avui som molts, molts, i l'1 d'octubre encara en serem molts més. Serem molts més. Sí, Marta, serem molts més. Mireu, som molts avui aquí, però a l'1 d'octubre encara serem més. Marta, serem tants a votar que em fa patir que no hi hagi urnes per tothom. T'ho dic de veritat. Sí, em fa patir que no hi hagi urnes per tots, perquè som molts els que el volem votar. President, que no ens faltin urnes. President, posi més urnes! President, posi més urnes, que aquesta gent s'estan votant a sobre! Per cert, és impressionant la feinada que fan la gent de l'ANC, la gent de l'Assemblea. Jo penso, quan siguem independents, a no tardar, què faran aquesta gent? S'avorriran. Escolteu-me, fins ara la diada és reivindicativa. Quan siguem independents, farem la diada per celebrar-ho! Que parlarà el president de l'ANC per agrair la tasca de tots els voluntaris i les voluntàries de l'Assemblea que han treballat avui, però també durant molts mesos per organitzar aquesta manifestació i centenars d'actes arreu de territori. Gràcies, mil gràcies, de debò, moltes gràcies. Un fort aplaudiment per ells. Gràcies, voluntaris! Amb tots vosaltres, el president de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez. Molt bona tarda, amigues i amics. Que ningú tingui cap dubte, de totes les revolucions possibles, aquesta que estem fent és la més bonica de totes, amb il·lusió, amb bon humor i amb convenciment. És la revolució dels somriures, la que ens portarà fins a l'1 d'octubre. A tots aquells que ens voldrien tancats, a tots aquells que ens voldrien confinats a les nostres cases, avui els hi hem donat una altra lliçó de civisme i democràcia. I ja en van 6, i la 7a, l'1 d'octubre. Amigues i amics, hem guanyat novament al carrer, desafiant les amenaces i la por. I ho hem fet amb el millor dels nostres somriures, amb la nostra bona manera de fer. Aquesta i cap altra és l'actitud, aquesta és la vitalitat que ens fa guanyadors com a societat i com a país. Amb aquesta actitud no poden ni fiscals, ni jutges, ni guàrdies civils.
un any, fa un any, vàrem demanar al president Puigdemont i a la presidenta Forcadell que no ens fallessin. Ara sabem que no ens heu fallat, ni vosaltres, ni el govern amb el vicepresident Junqueras al capdavant, ni la resta de diputades del Parlament, ni de Junts pel Sí, ni de la CUP. Avui, gràcies a vosaltres, assaborim la victòria. Per això avui és una diada de festa i de celebració. Celebrem ben fort i ben alt que ja estem convocats al referèndum d'autodeterminació del poble de Catalunya. Gràcies, president. Gràcies, presidenta. Gràcies, diputats i diputades. Votarem! Votarem! Nosaltres ens heu donat la nova legalitat, l'única que reconeixem de cara al referèndum. I per si algú encara en dubte, diem ben alt i ben clar que avui les possibles decisions del Tribunal Constitucional o de cap altre organisme que vulguin silenciar el referèndum ja no ens vinculen. La nostra llei és la llei del nostre Parlament i la nostra obediència és el nostre govern. L'1 d'octubre votarem. I per si algú en dubte, vull que tots i cadascun de nosaltres, els centenars de milers de persones que avui hem desbordat el Passeig de Gràcia i el carrer Aragó, perquè l'hem desbordat, hem arribat fins a la travessera de Gràcia, hem arribat fins més enllà del Passeig de Sant Joan, hem guanyat la legitimitat per continuar. I us deia que avui nosaltres ens hem de declarar insubmisos a tots aquells tribunals i aquelles lleis que només busquen preservar l'indivisible unitat de la seva pàtria. Aquest no és el fonament del nostre dret. El nostre dret creu en la democràcia, creu en el poble, no creu en la indivisible unitat de la pàtria. I que no ens enganyin, que no ens enganyin en cap joc de paraules. La democràcia ha estat sempre al costat de les urnes, mai al costat dels qui volen impedir les urnes. Arrimades, Albiol i Feta, Coscubiela, no us amagueu darrere el soroll parlamentari per defugir les urnes. Escolteu el poble de Catalunya, poseu-vos al costat de la democràcia. La mateixa que avui fa 40 anys, aquí mateix, demanava llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Avui us demanem que deixeu i mantingueu la possibilitat de que el poble de Catalunya voti democràticament el proper 1 d'octubre. Faciliteu que les urnes parlin. Què hi ha més poderós que les urnes en una societat democràtica? Quina por teniu a que parli el poble? Expliqueu-vos que no us entenem. I sobretot, no oblideu que el poble de Catalunya parlarà el proper 1 d'octubre, perquè ja hem estat convocats pel nostre govern. Avui toca contraposar els arguments dels qui no volen les urnes. Hi ha qui contraposa la llei per evitar les urnes. Qui ho fa, devalua la democràcia. No hi ha garanties democràtiques sense urnes, ni legalitat que valgui la pena si aquesta legalitat s'ha de protegir de les urnes. I això és així a Espanya i a Turquia. I ara permeteu-me que adreci molt breument un missatge als ciutadans espanyols. Me dirijo a todos los ciudadanos españoles de buena fe.
que no comparten quizá la independencia de Cataluña ni siquiera el derecho a la autodeterminación, pero que sois demócratas. Gracias por la solidaridad que hemos recibido. Y os pedimos que no dejéis que en nombre de vuestro país se vulneren los más elementales derechos democráticos a los ciudadanos de Cataluña. Cuando el poder abusa de su posición, después actúa sin límites. Hoy es en Cataluña, pero si no lo rechazáis, mañana vendrán a por vuestras imprentas y medios de comunicación en Madrid, Sevilla o Zaragoza. President, govern, diputades, alcaldesses, presidenta Forcadell, aquest camí que queda el farem ben junts, perquè només junts el guanyarem. No us deixarem sols, no caminareu sols aquest trajecte darrer, i el farem amb el somriure de sempre, amb el somriure i el convenciment que ens han deixat gent tan estimada com Maria Mercè Marçal, Miquel Maltipol, el doctor Brogi o l'estimada Muriel. La nostra dignitat, la nostra llibertat com a persones i com a nació no està en venda. Ni 5 milions d'euros, ni 10 milions, ni tots els diners del món. Aquest país i la seva democràcia no estan en subhasta. Hem fet moltes passes fins a arribar fins aquí. Algunes fins i tot han estat passes al costat. Ara és l'hora de fer tots junts la darrera passa, el pas endavant definitiu. Convençuts, decidits, sabedors que portem la saba nova de la llibertat i de la democràcia i que junts som invencibles. Nosaltres, la ciutadania, som ara de nou els imprescindibles. És l'hora de la gent, és la nostra hora, juntament amb els nostres representants polítics que portarem aquest país a la llibertat. El futur el tenim a les nostres mans. El motor del canvi que farà possible la nostra victòria està dintre de tots i cadascun de nosaltres. No depenem de ningú més, només de nosaltres. Si cadascú de nosaltres, el més d'un milió de persones que avui han sortit al carrer, ens comprometem a anar a les urnes amb una altra persona que en dubte, l'1 d'octubre serà una victòria aclaparadora de la democràcia. Hem fet grans coses junts, no defallim. L'única revolució que no es podrà aturar és la que neix del nostre compromís personal. Tots som cridats a portar el nostre gra de sorra. Tothom hi pot aportar, tothom hi hem de portar. Hem arribat fins aquí per guanyar. I un darrer missatge, i acabo. A tots aquells que busquen desesperadament les urnes i les paperetes, us hem de dir que sabem des de l'Assemblea on estan. Sabem on les podeu trobar. I ho sabem del cert. Escolteu bé, us ho direm una vegada i no més. Aneu l'1 d'octubre a qualsevol col·legi electoral i trobareu totes les urnes que busqueu, plenes de vots, plenes d'il·lusió, d'un país que vol ser lliure, que vol viure en llibertat i que s'ha guanyat el dret a constituir una república catalana independent. Visca Catalunya lliure! Doncs ja ho han sentit el discurs de Jordi Sánchez, el president de l'ANC, que ha apel·lat a la revolta dels somriures fent referència a les paraules de Muriel Casals. Ha recordat que ja són 6 anys de mobilitzacions ininterrompudes i ha deixat clar, diu, que l'1 d'octubre es votarà, fent una crida a la ciutadania a declarar-se insubmisos davant el Tribunal Constitucional. I ha agraït als ciutadans espanyols demòcrates el suport que estan rebent i també ha llançat un missatge tant al president de la Generalitat com a la presidenta del Parlament. Diuen que no els deixaran sols, que ara és l'hora de la gent i que el procés només depèn de la gent. Sentim ara a Pep Poblet.
amenacen amb querelles. Tribunals i fiscals, el que veiem a la Guàrdia Civil buscant paperetes per tot arreu, és bo recordar aquestes paraules del nostre proper convidat. Les urnes mai no haurien de ser considerades com un problema. Donat el saxo, que tinguem sort, mentre la gent cantava a la plaça Catalunya, aquí la festa continua ara amb els presentadors, mentre a l'extrem on et trobes, Mariona Bassa, hi ha gent que comença a marxar. Doncs sí, podríem dir, Carles, que aquí, en el teòric extrem Llobregat d'aquesta manifestació, d'aquest braç de la manifestació, doncs ja no s'hi veu l'atapeïment de les últimes hores i sí que comencem a veure gent que marxa. Diríem que potser hi ha hagut un cert desconcert a partir d'un quart menys un minut de sis, a les 17:14, quan ha començat a avançar la lona reivindicativa, la lona amb el sí. A partir d'aquell moment molta gent s'ha canviat la samarreta i no eren conscients del ritme lent que anava seguint la lona. Per això alguna de la gent ha marxat abans. Molta altra per això s'ha quedat escoltant per megafonia l'acte, ha seguit cridant consignes. Penseu que molta d'aquesta gent són la teòricament assignada als trams 411 i 412. Venen de les Terres de l'Ebre i els seus autocars, en teoria, ens deien que no han de marxar fins a quarts de vuit. Per tant, encara els queda temps i per això continuen a l'eix central d'aquest carrer Aragó. Pels laterals, sí, ja ho podeu veure, molta gent està marxant cap a casa. Doncs el que veieu era, ara és l'altre extrem del carrer Aragó, en aquest cas en sentit Besòs, i per aquí molta gent que comença a abandonar aquesta concentració. Són bàsicament les persones que viuen a Barcelona, perquè les altres han d'esperar, com deia la Mariona, aquesta banda també, a, doncs, la sortida dels seus autocars. Veieu una ambulància que tot just marxa perquè hi ha hagut un desmai. Una persona que ha suportat aquesta estona de calor i s'ha desmaiat. L'ambulància se l'emporta, ens han dit des de a les persones que l'han atès que no era res greu, i el que queda a l'altra banda, doncs persones aquí a aguantant i voluntaris de l'Assemblea Nacional Catalana repartint aigua una mica com a recompensa per a aquestes persones que encara aguanten després de patir hores i hores de calor i d'un sol de justícia. Doncs ara qui està parlant és l'activista dels drets humans, membre del quartet de Tunísia, guardonat amb el Premi Nobel de la Pau el 2015, Ahmed Galai, un dels membres, de fet el vicepresident de la Lliga Tunisiana dels Drets Humans, que ha signat justament el manifest Let's Catalan Vote. Cette volonté est tout aussi légitime que légale. Légitime parce qu'elle puise sa force d'un peuple qui veut décider librement, démocratiquement. Elle est légale, quoi que disent certains médias, certaines forces politiques. Elle est légale parce qu'elle est conforme au droit international. Le pacte international des droits civils et politiques, ainsi que le pacte international des droits économiques, sociaux et culturels, socle très fort de la charte des droits de l'homme internationale, avec la déclaration des droits de l'homme, ces deux pactes sont contraignants aux États qui l'ont ratifié. Ces deux pactes stipulent, évoquent clairement dans l'article 1 le droit des peuples à l'autodétermination. Or,
Doncs ja ho han sentit, està fent el discurs en francès aquest activista dels drets humans, Ahmed Galai, Premi Nobel de la Pau el 2015, que acaba de fer referència a l'article primer de la Declaració Universal dels Drets de l'Home i el dret a l'autodeterminació. Assegura que segons la comunitat internacional, segons la legislació, el dret internacional és legítim i legal poder convocar un referèndum. Són les paraules que està adreçant el vicepresident de la Lliga Tunisiana dels Drets Humans, un dels signataris del manifest Let's Catalans Vote, aquí els presents a la plaça Catalunya, en aquest acte en el qual se succeeixen els parlaments. Hem sentit fa una estona Jordi Sánchez, president de l'ANC, advertint a la Guàrdia Civil que si volen saber on són les urnes, que les trobaran l'1 d'octubre als col·legis electorals. Ara continua aquest Parlament d'Ahmed Galai, que, recordem, va signar un manifest que, entre altres, diu que la millor forma de resoldre les disputes internes legítimes, diu, és emprar les eines de la democràcia. I en aquesta línia està seguint el seu discurs ara mateix aquí, a plaça Catalunya. Catalans have the right to vote and choose their future. Nam. Nam. ان الشعب الكتالوني له الحق ان يختار مصيره les catalans ont le droit de choisir leur futur politique pour leur génération future amics catalans el referendum és democràcia. Visca Catalunya! Doncs ja ho han sentit, en català ha acabat la seva intervenció. El referèndum és democràcia, amics catalans. Són les paraules de l'activista dels drets humans, Ahmed Galai. I ara qui sentim és a Pérez Esquivel, Premi Nobel de la Pau. Su independencia, todo pueblo tiene derecho a su autodeterminación, a su soberanía, a su identidad, a su cultura, a su pertenencia. Y esto es lo que tiene el pueblo catalán. Y hago un llamado también a las autoridades españolas que el mejor camino para resolver los conflictos es el diálogo. Que esperamos que a través de todo esto, de la consulta popular, el plebiscito que van a realizar, puedan encontrar los caminos de solución. Les deseo mucha fuerza y mucha esperanza. Estaremos atentos a todo el caminar del pueblo catalán. En primer lugar, un fraterno abrazo al pueblo catalán. Des de les consultes sobiranistes, passant pel 9-N, i acabant el pròxim 1 d'octubre, la immensa majoria dels ajuntaments del país han demostrat reiteradament el seu compromís democràtic perquè els seus veïns i veïnes puguem votar. Ja són més de 700 els ajuntaments que, contra la por i les amenaces, han garantit espais pel referèndum. I en seran molts més. A veure, més de 700 ajuntaments, més de 700 ajuntaments. A veure, si hi ha algú que no pot votar perquè... Votarem, segur, però si algú no pot votar perquè el seu ajuntament no posa els col·legis electorals, jo sóc de Sant Feliu de Buixalleu, un poble molt petit. Podeu venir a votar allà, segur. Sí, tant si voleu votar sí com votar no. A Sant Feliu de Buixalleu sereu ben rebuts. Per què? Perquè tothom podrà votar. A l'1 d'octubre tothom podrà votar. Ara rebem a la Neus Lloberes, alcaldessa de Vilanova i la Geltrú i presidenta de l'Associació de Municipis per la Independència. Un aplaudiment. Bona tarda, amics, amigues.
un privilegi molt gran poder-vos dirigir unes paraules en aquesta gran diada del sí en representació de l'AMI, l'entitat que presideixo, l'Associació de Municipis per la Independència, associació que engloba 800 dels 947 ajuntaments d'aquest país. I, per tant, en representació de tants i tants ajuntaments del país que creiem fermament que l'única manera de poder continuar garantint el benestar a les nostres poblacions és amb un estat propi. Un estat propi on poder disposar dels nostres recursos i administrar-los com nosaltres decidim. Per acabar amb l'espoli dels nostres impostos. Per acabar amb la deixadesa a què s'han sotmès les nostres infraestructures. Un estat propi amb valors democràtics que ara mateix no existeixen a l'estat espanyol. Per aquest motiu, des de l'AMI farem campanya activa a favor del sí. Farem campanya a favor d'un sí a la democràcia, sí a uns valors, valors que ara mateix no existeixen en una Espanya en decadència democràtica amb una forta crisi de valors. Una Espanya amb un retrocés democràtic que ens torna a l'època del franquisme. Que ens torna a una època on imperava la por, l'amenaça, l'anul·lació de qualsevol forma de pensament polític que no fos el del règim. Les dictadures, per aconseguir imposar els seus valors, segresten altres poders independents, com el poder judicial o mitjans de comunicació. Una situació que suposo que a tots us sona, una situació que ens és molt familiar en aquests dies. Parlant concretament dels ajuntaments, els ajuntaments d'aquest país estem veient aquests dies com se'ns està intentant fer por per aire, mar i terra, enviant cartes als funcionaris dels ajuntaments, amenaçant els alcaldes i alcaldesses. Intenten generar por per frenar un exercici de radicalitat democràtica tan gran com és un referèndum. Ens volen fer por. I sí, tenim por. Però sabeu a què tenim por? Tenim por a decebre els ciutadans i ciutadanes de les nostres poblacions que han demanat majoritàriament poder-se expressar a les urnes. No ens fan por les amenaces. Ens fa por decebre la gent de les nostres poblacions, perquè la nostra obligació és escoltar. I hem escoltat clarament com un 80% dels catalans i catalanes reclamen poder parlar a les urnes. Per aquest motiu, el món municipal majoritàriament ens hem posat a disposició del govern de la Generalitat el dia 1 d'octubre. Posarem a disposició del govern els locals municipals perquè tothom pugui votar amb màxima comoditat. I molts ajuntaments hem anat més enllà. Espectacular. Amb només 4 dies des que es va anunciar la convocatòria, més de 700 ajuntaments fins avui han signat un decret d'alcaldia donant recolzament al govern de la Generalitat en l'organització del referèndum. El compromís del món local amb la democràcia, amb el referèndum, és absolut. I no és un compromís de boquilla, és un compromís que s'està demostrant en fets. President, govern de la Generalitat, el món municipal està al vostre costat. No fallarem a la gent de les nostres poblacions. No fallarem, president. Som aquí, gent vinguda d'arreu del país, i som a Barcelona. I a Barcelona? A Barcelona podrem votar amb normalitat? I a Lleida?
a Tarragona i altres poblacions des del màxim respecte a l'autonomia municipal i des del màxim respecte als alcaldes i alcaldesses, no s'hi val continuar dubtant. Alcaldes, tenim una obligació principal, que és escoltar la gent. Ara és el moment d'implicar-se per la democràcia, com han fet la majoria d'ajuntaments del país. Alcaldes, alcaldesses, els que ja heu dit que no cediríeu als locals, i alcaldes i alcaldesses que us ho esteu acabant de rumiar, escolteu a la gent. Gent que esteu aquí, jo vinguda de tot Catalunya, què voleu fer el 1 d'octubre? Volem votar! Volem votar! Volem votar! Per acabar, amics i amigues, estem davant d'una revolució democràtica. Els catalans i catalanes hem estat reclamant de manera pacífica des de fa més de 7 anys poder decidir el nostre futur. Ha estat un procés sense precedents de reivindicació nacional sorgit de la societat civil. Un procés que ha estat sistemàticament boicotejat per un estat espanyol decadent. Ha estat una cursa molt llarga, una marató, i ara estem al final. Però ens queda l'esprint final. I com en tota cursa, l'esprint final és importantíssim per obtenir un bon resultat. Per tant, ara hem d'anar a totes. Els propers dies seran decisius. No ens deixem distreure. Ara, el més important és anar a votar el proper dia 1 d'octubre. Tots! Per tant, jo voldria acabar precisament amb això. Voldria acabar amb la meva intervenció fent una crida a la participació. Les imatges en blanc i negre d'aquests dies, Guàrdia Civil registrant impremtes i diaris, no les volem veure més. Espanya, l'Espanya del no, no, ja s'ha acabat. Volem una república amb tot el Pantone de colors. Confio en vosaltres. Confio en la vostra convicció per tirar endavant. Ens veiem el proper dia 1 d'octubre. Gràcies. Moltes gràcies, Neus. Moltíssimes gràcies per les teves paraules. Ara estava pensant, Marta, que sort en tenim d'aquestes... Doncs eren les paraules de Neus Llueres, la presidenta de l'Associació de Municipis per la Independència, l'alcaldessa de Vilanova i la Geltrú, que diu que els municipis de la independència d'aquesta associació, que plega 787 municipis i 52 consells comarcals i altres ens locals, faran campanya a favor del sí. Diuen que no tenen por a les amenaces que venen de l'Estat, que tenen por de decebre els ciutadans, que no els fan por les amenaces i que més de 700 municipis, assegura, ja han signat el decret d'alcaldia de suport amb el referèndum, un compromís de suport a favor d'aquest referèndum, suport també al govern, i diu que no fallaran al president. S'ha preguntat també, ha llançat un missatge dirigit a ciutats com Barcelona, què passarà a municipis on els alcaldes encara no s'han decidit. Ha llançat un missatge cap a ells, també els que en principi han dit que no permetran el referèndum, i els ha emplaçat a escoltar la ciutadania. Neus Lloberes diu que estem davant d'una revolució democràtica, i ara qui parla és el president d'Òmnium Cultural. Moltes gràcies, amics i amigues. Ho hem tornat a fer, i és cert que avui és una diada especial, perquè és la diada d'un país que ja s'ha autodeterminat i avança decididament cap a la seva llibertat. Mirat,
El Estado español no va a robar nuestro derecho al voto. Nadie puede negarnos este derecho universal. Nunca tuvimos miedo a la libertad y por eso el 1 de octubre en Cataluña los catalanes y las catalanas vamos a votar en el referéndum de autodeterminación. Mireu, això que tinc aquí és una papereta. És una papereta. Referèndum d'autodeterminació de Catalunya 2017. Que ho vegi tot Catalunya, que ho vegi el món sencer. I val tant pels qui votaran sí com pels qui votaran no. Perquè votar, amics meus, no ha sigut mai un delicte. Malgrat les seves pors, malgrat les seves amenaces, disposem de lleis pròpies, aprovades per parlaments legítima i democràticament i basades en la defensa dels drets humans i la legislació internacional. No ens deixem enredar. L'any 2010 l'Estat va trencar aquest pacte institucional i constitucional que ara tant invoquen. I ara som el poble de Catalunya que de forma majoritària i tranquil·la diem que ells ja no tenen cap autoritat sobre el poble de Catalunya. I no la tenen perquè els seus tribunals senzillament han deixat de defensar els interessos del conjunt del poble de Catalunya. I és per això que no el reconeixem. Tots aquells qui creieu que els canvis es fan des de baix, des del carrer, els qui sempre heu defensat la justícia social, els qui us lleveu ben d'hora per aixecar les fàbriques, els qui ens heu ensenyat que és la gent la qui pot canviar lleis injustes. Estem segurs que tots aquests ara no renunciareu a tot allò pel que tant heu lluitat. Som en una cruïlla històrica, amics. Els camins són clars. O democràcia o repressió. O aquells que posen les urnes o aquells que volen silenciar la democràcia. O acabar d'una vegada per totes amb el règim del 78 o ser sempre més una autonomia intervinguda per les clavegueres de l'Estat. I és per això que som avui aquí. I seguirem dempeus tant temps com faci falta, fins l'1 d'octubre i més enllà, perquè el que volem fer és una república de ciutadans lliures. Mireu, per tots els que hi heu treballat tota la vida per tirar endavant i que avui patiu per si els fills o els nets trobaran feina o si els avis podran cobrar una pensió digna. Per tots els nostres servidors públics que en els moments més complicats doneu al món una lliçó serena i de compromís. Per tu també que truques a les portes d'Europa fugint de la guerra. Per tu també perquè a tu et volem acollir a casa nostra. Ho farem per vosaltres, pels més de 700 alcaldes i alcaldesses amenaçats per donar la veu als seus veïns. I ho farem també per tu, Muriel. Possiblement millor ningú que tu representa els qui avui ja no poden ser amb tots nosaltres. Gràcies, Muriel, per tot el mestratge, l'estima i el compromís. Et portarem sempre al cor. Això també és per tu, Muriel. Sabeu què passa? Que alguns encara no han volgut entendre res de res. Aquí hem tingut presidents nascuts a Andalusia, independentistes que se senten espanyols, milers de catalans que s'expressen en castellà a casa seva, però que tots, absolutament tots, els que vulguin, podran anar a votar el proper 1 d'octubre.
Fa 40 anys els nostres pares van lluitar plegats per una Catalunya autònoma, en una Espanya plurinacional, i els van enganyar. 40 anys de monarquia, d'uniformitat, de polítics corruptes i de clavegueres de l'Estat. I ara tenim l'oportunitat, el repte i l'obligació de mostrar al món que el poder emana del poble. Tenim l'oportunitat, el repte i l'obligació de protagonitzar la revolució democràtica més important de l'Europa del segle XXI. Era, és i serà la revolució de les urnes. Si som capaços d'estar junts, de fer servir la força de cadascú de nosaltres, no tingueu cap dubte que ens n'en sortirem. El teu vot, l'1 d'octubre, serà el gest per enderrocar tots els murs del món. Acabo. Amics i amigues que ens acompanyeu, res ens serà regalat, però ara ja res tampoc ens pot ser negat. La república ets tu, som tots nosaltres i el futur és ara. Visca els Països Catalans i visca Catalunya! Jordi Cuixart, el president d'Òmnium Cultural, que ha començat en castellà dient que ningú pot negar el dret universal a votar. Ha mostrat també una papereta desafiant, diu que votar no ha sigut mai un delicte. I ara sentim ja l'elèctrica d'arma.
l'elèctrica d'arma, ja ho han sentit després del discurs dels organitzadors. Primer ha parlat Jordi Sánchez, després Neus Lloberes i finalment Jordi Cuixart, representants de l'ANC, l'AMI i Òmnium Cultural, dient doncs, que el dia 1 d'octubre es votarà. Aquí la festa continua a la plaça Catalunya, però als extrems d'aquesta creu que s'ha format al voltant de les 5 de la tarda, cada cop hi ha menys gent. Carles Costa, on et trobes tu? A la Diagonal, en Passeig de Gràcia, molta gent ha marxat. Molta. De fet, la majoria de la gent està circulant cap a on ets tu, Carles. La majoria de la gent ens ha dit que aquí doncs, ja no tenen res a fer. Algunes persones estan esperant els autocars que es portin cap a casa seva i altres, com dèiem això, han anat baixant el Passeig de Gràcia cap a plaça Catalunya i d'altres cap al concert que es farà a l'Arc de Triomf. Com explicaves, nosaltres som a l'extrem més alt d'aquesta manifestació en forma de creu, en forma de signe més, en forma de signe positiu, i des d'aquí és des d'on ha sortit la pancarta amb l'urna i amb la inscripció referèndum és democràcia. És una pancarta que ha sortit una miqueta més tard de l'hora clau, de les 17:14. Això d'entrada doncs, ens ha fet patir una mica, però després ens han explicat que ja estava previst perquè el tram que havia de recórrer des d'aquí fins a la confluència amb el carrer Aragó, que era on es trobava amb les altres pancartes, és un tram més curt i per això s'ha decidit sortir una mica més tard. Però des d'aquí molta gent no ho sabia i per això ha generat doncs, alguns moments d'incertesa. Com dèiem, doncs, ara aquí la majoria de la gent comença a marxar cap a altres punts, cap a la plaça Catalunya i cap al passeig Lluís Companys, cap a l'Arc de Triomf, on hi haurà el concert, però hores d'ara, com veuen, la Diagonal en aquest punt encara continua tallada. S'espera, però, que l'obrin de seguida. Molt ràpidament. Dues notícies. La primera. Ara veiem també que el Passeig de Gràcia continua tallat. Encara hi ha moltes persones que estan participant en aquesta manifestació. Molts d'ells, com dèiem, es dirigeixen a la plaça Catalunya, on torna a parlar Jordi Sánchez, president de l'ANC. Amics, la diada s'acaba, però la feina continua. I ara ens hem de preparar per la campanya. No hi ha referèndum sense campanya. La campanya del sí, la campanya que ens ha de portar el dia 1 d'octubre a guanyar a les urnes. Tot el que hem fet des del 2012 fins avui té sentit si l'1 d'octubre complenem les urnes de milers i milers de vots. Complenem les urnes de raons a favor de la República Catalana. Passem-ho molt bé en aquesta campanya. Gaudim. No caiguem en provocacions, ens voldran emprenyats, ens voldran enfadats. Nosaltres a lluir el millor dels nostres somriures. Tenim la força de la raó, tenim la força de la gent, tenim la millor resposta a la millor pregunta. Sí, volem una república independent pel nostre país i ho farem realitat. El dia 1 d'octubre tenim dues opcions. Deixar que el nostre somni es faci realitat o quedar esclaus de la por. I nosaltres, com va dir la Muriel, som el somni. Endavant, gaudim del moment, disfrutem de la campanya, treballem intensament i l'1 d'octubre votem, guanyem i marxem. Queden només 20 dies fins al referèndum. 20 dies que ens els voldran fer molt complicats, ho sabem, però que els viurem amb moltíssima alegria i la il·lusió que ens ha portat fins aquí. Avui, a la Diada del Sí, tenim moltes ganes d'ensenyar-vos com serà la campanya unitària del Sí al referèndum. Atenció, perquè ja hi som. Això comença. També volem convidar-vos a tots, absolutament a tots, el primer acte de la campanya, el proper dijous, dia 14, a les 8 del vespre, al Tàrraco Arena de Tarragona. Tothom hi hem de ser. S'ha d'omplir el Tàrraco Arena dijous que ve, i si no hi cabem tots, és el Tàrraco Arena. Farem castells, farem pilars, uns a sobre els altres, però hi cabrem, perquè hi hem de ser tots. Arrenca la campanya pel sí. I parlant de coses d'alçada. Ara parlàvem de castells. Amunt, molt amunt, perquè hem arribat aquí i volem anar molt amunt per guanyar. Per tant, som-hi, amunt!
Waves in the gobble, when I see, I wanna see. When I see, I wanna waves in the gobble. Waves in the gobble, when I see, I wanna see. When I see, I wanna waves in the gobble. Volem construir plegats un país més lliure, més democràtic i més just per tothom. Hola, País Nou! Més fort! Hola, País Nou! Hola, País Nou! Perquè Catalunya serà un nou estat d'Europa i ser els millors socis possibles dels nostres veïns. Hola, Europa! Hola, Europa! Doncs el que està passant ara a la plaça Catalunya, ja ho veuen, és l'inici d'una nova acció que s'ha previst per aquesta diada i es tracta d'aquestes plataformes que s'aixequen, quatre plataformes, per dir hola simbòlicament a un país nou, hola també a Europa i hola món, hola també a una nova república. Això és el que estan fent els presentadors, en Quim Masferrer i la Marta Marco, donant la benvinguda a aquesta nova república. Tot això, com senten, el ritme de la música dels Amics de les Arts que han participat a l'inici d'aquesta manifestació, d'aquesta diada, i posteriorment es tancarà amb el cant dels segadors. Després d'uns parlaments, doncs, instant a participar, instant a mobilitzar-se, en els quals estaven escoltant, el veiem ara en pantalla, el president Puigdemont, alguns membres del govern i Neus Lloveras, presidenta de l'Associació de Municipis per la Independència, insistint que no deixaran sol el govern i que els municipis, ja són més de 700, doncs, s'oferiran per col·laborar en el referèndum de l'1 d'octubre. De fet, més de 700 han anunciat, ja han signat decrets posant-se a disposició del govern català. Acabat el punt més festiu, es posarà punt i final la cloenda aquesta diada 2017 organitzada per Òmnium Cultural, l'Assemblea Nacional Catalana i l'Associació de Municipis per la Independència, com dèiem, amb el cant dels segadors, que interpretarà l'Orfeó Català i previsiblement, evidentment, també entonaran la resta d'assistents a qui complen la plaça Catalunya. Però ja no celebrarem una derrota. Serà el primer any que commemorem una victòria. El primer de diada de la República Independent de Catalunya. Fins l'any que ve!
crits d'independència des de la plaça de Catalunya, on amb aquesta cançó, el Passi-ho bé, Josep Maria Mainat, ha acabat aquest acte i els parlaments que hi ha hagut fins ara, i on veiem que la Guàrdia Urbana de Barcelona ha donat ja les dades de participació de persones en aquesta manifestació de l'11 de setembre. 1 milió de persones han participat, segons fonts de la Guàrdia Urbana de Barcelona. Actuacions, hem vist que moltes de les persones s'han anat dispersant, sobretot els que hem vingut de més lluny, han començat ja a agafar el camí de retorn cap a les seves cases. Altres han esperat que acabés aquest acte i encara veiem que a la plaça de Catalunya hi ha un bon tou de gent. Carles Prats. D'aquí uns instants tindrem amb nosaltres, entrevistarem els organitzadors d'aquesta manifestació multitudinària al centre de Barcelona i parlarem també amb el president de la Generalitat i la presidenta del Parlament. Aquí s'està desfent ja aquest núvol de gent que hi ha a plaça Catalunya. Però en aquests moments també ara sembla doncs, que algunes de les autoritats que hi havia aquí, la fila zero, esperant alguns parlaments i atendran els mitjans. Mitjans vinguts d'arreu del món, alguns en directe com nosaltres i d'altres que estan fent reportatges. En aquests moments ens trobem aquí, s'ha desfet ja aquesta manifestació. Estan baixant aquestes tarimes que fins ara han donat per acabada aquesta manifestació aquí a la plaça de Catalunya. Doncs aquí un flux constant de gent que marxa amb un to absolutament festiu, d'acord amb la música, en conjunt amb aquesta música de Passi-ho bé, el Passi-ho bé. Va passant gent per aquí, pel carrer Aragó, en direcció Llobregat, en aquest extrem Llobregat de la mobilització, i en sentit contrari el que hem començat a veure són les furgonetes, els camions de l'Ajuntament de Barcelona que van netejant tot el perímetre de la manifestació. Molta gent que anava celebrant el seu pas per aquí, les xifres d'aquesta mobilització que s'anaven sentint per megafonia quan s'ha dit que s'havia arribat a 1 milió de persones. I ara el que queda, doncs, en els bars del voltant de la zona, la gent que encara està esperant per pujar als autocars. Recordem que aquest tram, el 412 i el 411, eren els trams destinats a acollir la gent de les Terres de l'Ebre i que, per tant, encara molts d'ells estan aquí a punt per marxar. La Guàrdia Urbana acaba d'obrir el passeig Sant Joan i els autocars ja comencen a desfilar, cadascú cap al seu lloc. Ens quedem amb un últim apunt. Hem posat l'etiqueta durant bona part d'aquesta connexió de que aquí eren els impacients. Doncs bé, ara que hem pogut parlar amb l'organització, el que ens diuen no és que fossin impacients, sinó que han pogut tirar endavant la lona abans de temps perquè hi havia tanta gent al carrer Aragó que els feia patir que no arribessin al passeig de Gràcia quan tocava. Com veuen, la gent ja comença a marxar, però la Diagonal encara està tallada. És l'extrem més alt d'aquesta manifestació en forma de creu, en forma de signe positiu, i des d'aquí és des d'on ha sortit la pancarta amb l'urna, que no ha sortit a les 17:14, a l'hora marcada, sinó una mica més tard, perquè el tram des d'aquí fins al carrer Aragó és més curt que altres trams. Aquí a Passeig de Gràcia, en Aragó, encara queda gent, com podeu comprovar aquí al meu costat, al meu darrere, per tot arreu. En aquest punt ha estat on han confluït les quatre pancartes, aquí al Passeig de Gràcia, en Aragó, i el que han fet al confluir doncs, ha estat formar aquest símbol més, aquest símbol positiu, gegant, que el que pretenia era reflectir els valors de la pau i la democràcia i també de la llibertat. Estan destrossant el pas. Ho hem tornat a fer. Ho hem tornat a fer. Hem demostrat al món de forma no absolutament festiva, de forma massiva,
de forma pacífica, malgrat tots els auguris d'aquells que volien que punxéssim en aquell compromís insubornable del tarannà amb què els catalans hem decidit encarar aquesta situació, que és de manera absolutament pacífica i democràtica. Què més hem de fer perquè s'entengui bé que el poble de Catalunya vol votar? I vol votar de manera absolutament acordada amb qui calgui, perquè és un conflicte polític. El que hi ha faltat molta política per part de l'Estat espanyol, hi ha sobrat massa justícia, massa policia, massa clavegueres. Crec que, bé, potser si no reflexionen a la setena, no ho faran potser en cap altra ocasió, però hi són a temps a reflexionar, que mirin què ha passat avui a Catalunya. Els carrers s'han comportat, com sempre, amb convivència, amb pau, amb alegria, amb gent que ha vingut del centre de Barcelona, amb gent que ha vingut de l'altra punta del país, amb gent que parla tot tipus de llengües, de totes les edats. Per tant, la normalitat més absoluta, que és tal com ens hem plantejat el referèndum de l'1 d'octubre. La gent té ganes de votar i el compromís del nostre govern és que efectivament puguin votar. Efectivament, fins al darrer minut hi ha temps pel diàleg, que és el que hem vingut reclamant aquest matí amb una també trobada amb mitjans de comunicació internacionals. He dit el mateix, fins al darrer minut, si el govern espanyol vol asseure's a negociar i a parlar de quina manera els catalans podem votar, podem parlar de tot, tal com hem dit, temo tanmateix que això no serà possible, perquè malgrat aquestes mostres que hem fet durant anys, si això no els fa moure, és molt difícil que puguin canviar amb la seva lògica de pensament únic, de pensament segons el qual això que ha passat aquí no existeix. Això és obra de quatre embogits, de gent fanatitzada, de gent que vol fer un cop d'estat, i evidentment des d'aquest apriorisme és molt difícil que puguin entendre res. Però vaja, nosaltres anirem tirant i anirem passant. Faré una valoració en castellà, en castellano, però en primer lloc, antes de haver podido contrastar mejor... Ens queden entrevistes a les dues principals autoritats del país, a la presidenta del Parlament i a qui acaben de sentir en aquesta intervenció davant la resta de mitjans de comunicació, el president de la Generalitat. Nosaltres el tindrem al 7 amb el Carles Prats d'aquí a pocs minuts. També volem recordar abans el més destacat del que hem viscut fins ara. Tot començava poc abans de les 17:14. Després d'aquestes imatges tornem. Bon dia, gent de Lles. Vila Port. La gorra, una senyera... I després portem tot ple d'il·lusió. Espera. Hem anat a l'Arc de Triomf a veure les paradetes, al Fossar de les Moreres, i hem descansat una estona perquè ell aguantés. Encara que demà tenim que matinar per anar a l'escola. Anava a preguntar perquè demà aquests nens comencen l'escola. Sí, és igual, no tenim hora.